Moltes gràcies per venir a la presentació oficial de la nova junta d'alumni. Es dividirà en tres parts, presentarem tres de la junta. Un seré jo, després en Carles. Jo presentaré una mica la visió i com s'ha creat aquesta junta i el per què. En Carles presentarà una mica la qüestió de la bossa de treball, gestió del coneixement i el networking. I després, per últim, en Xavier Parisser presentarà tot el tema de tresoreria. Llavors anem a començar. Bueno, quan se'm va plantejar... Bueno, em dic Henry Furnis, treballo per una multinacional americana, soc de la... ja ho veureu després, soc de la casa de sempre, vaig estudiar a la Silicon Valley fa molts anys, després vaig fer aquí enginyeria i després vaig fer el màster, que en aquell temps no es deia BS, sinó es deia MBA. I, bueno, soc vicepresident per vendes i màrqueting per tota Europa, porto unes 350 persones i una facturació de quasi $1 billion. Quan se'm va contactar per ser president de la SAIE, president de la Junta, evidentment vaig plantejar el fet que jo no tinc temps físic per portar això. Llavors se'm va insistir perquè se li havia donat certa importància a l'UNI, que els veia molt clau a les bases de la SAIE. I llavors vaig demanar diverses coses per poder acceptar aquell lloc de treball. Una era que es tenia que tenir un gerent perquè executés el que la Junta digués, segons que em deixessin tenir escollir la Junta, i després tenir sota control la bossa de treball, perquè per nosaltres és una de les claus de l'èxit de l'UMNI. Criteris per la creació de la Junta. Quins eren els criteris? Perquè per mi era molt important que els membres de la Junta fossin tots, i cobrissin tots els forats o tots els punts de vista necessaris per poder prendre les decisions adequades. Un és que fos plural, o sigui, que almenys hagués un representant de cada titulació, ja fos del BES, d'enginyeria o d'arquitectura. Entre altres coses, perquè abans de fer la junta parlant amb gent que, tant professors que conec o exalumnes que conec, inclús alumnes, sembla ser que els d'arquitectura es veien una mica a darrere dels d'enginyeria del BES. Això era principal per nosaltres, poder atraure a tothom i que tothom se sentís igualment servit per part d'aquesta associació. Després, que fos multigeneracional, ja veureu que aquí, per raons òbvies, els dos calvos som els que més edat tenim, després tenim les més jovenetes, que són les dues senyoretes que estan aquí a la taula, i bueno, després tenim entremig doncs dos o tres individus que alguns els reconeixereu perquè són de la casa de sempre. Però per nosaltres, per mi era molt important, les generacions i les tecnologies canvien tan ràpid que coses que per mi poden ser banals, per a una generació anterior o posterior, són molt importants. I llavors la meva capacitat o la seva capacitat d'adaptar-se sempre és molt difícil. Tenim moltes coses a fer cada dia, que potser entre Facebook ens costen més amb uns que amb uns altres, quan els altres s'utilitzen cada dia, o els meus fills és a la seva eina diària i el manega molt més, molt millor que jo. Tenir un representant de la SAIE, per raons molt òbvies, per credibilitat, per transparència, per moltes raons, i el fill a la cap són els que manega aquest gran vaixell que és la SAIE. I desitjable o almenys obert tenir un representant de professorat per cada una de les branques. Tenim enginyeria representada pel Cisco, que em sembla que tothom el coneix, si no el coneix algú, doncs que ho digui i li explicarem. I llavors tenim la Glòria i la Teresa, les dues són arquitectes i arquitectes tècniques, i a més la Glòria és professora de l'escola. Llavors tenim un representant, i del BES, tots, la majoria hem fet, o més de la meitat de la Junta, hem fet el seu època el màster o el BES actual. De totes formes, estem valorant i hem quedat d'acord amb els membres dels responsables de BES que quan vulguin es pot incorporar un actual professor de la BES a la nostra Junta sense cap problema per donar-li una mica més de pluralitat. Com he dit abans, president sóc jo, sóc enginyer d'aquesta casa i tinc un màster. El vicepresident és el Quim Serraïma, que ha sigut consultor i actualment està de director de venda, si no me'n recordo malament, de Pirinès, Andorra. Vicepresident segona tenim la Teresa, que és arquitecta tècnica, junt amb la Glòria, que representen l'arquitectura. Després tenim el Carles, que és el secretari. És de la casa, fet el BES, i és la persona que desenvolupa més, és la més visionària de tota la Junta i és la que ens posa una mica actualitzats en els temes de networking i de gestió del coneixement. Tenim el Ricard Molins, també de la casa, que és el cap de...
Regulacions corporatives. Regulacions corporatives de la SAIE i el francès, com he comentat abans, el Cisco. Després tenim el germà Martí, que els que portem molts anys a la casa, suposo que tu els recordaré d'ell, i és el representant dins de la Junta. Quina és la missió? Quina missió tenim com Junta? Promoure i tenir cura del desenvolupament professional dels alumnes de la SAIE, mantenir un nexe vital entre la universitat i els exalumnes i la societat, que assegurin un espai comú de coneixement compartit i coneixement mutu. Ja ho veureu en la presentació, que per nosaltres és un cercle que es tanca. Tenim el coneixement, la gestió del coneixement, tenim el networking i tenim la bossa de treball. Això, si no es tanca, passarà com en moltes les associacions antigues es miraven només com generador exclusiva de treball. Això és una gran part, sobretot per als que acaben, però a nosaltres ens interessa que els que són antics alumnes tinguin el càrrec que tinguin i estiguin al lloc que estiguin, tinguin unes altres menes de servei que ja parlarem després. Quina visió tenim? El creixement professional i personal dels nostres associats, la seva raó de ser. No només un creixement professional, sinó personal, bàsicament perquè estem a la SAIE i ens han criat tots així, ens han pujat així. Aprofitament màxim de totes les àrees de coneixement disponible. Actualment els alumni o els grups alumni que per lo menys jo conec no s'aprofita tot i a més tenim un gran avantatge. No hi ha cap alumni que pugui manegar tres àrees tan diverses com pot ser arquitectura, enginyeria i un màster. Aquestes tres combinacions no les té ningú. Promoció de la trobada de les fronteres del coneixement i la innovació oberta i talent de sostenibilitat com a eines claus de la competitivitat. Estem, sobretot actualment, en una regió a Europa molt competitiva. I potser alguns de nosaltres no ens podem plantejar el sortir a fora, però és molt important perquè els que acaben la carrera o la gent que és suficientment flexible a nivell personal puguin anar-se fora, perquè aquesta regió, per sort o desgràcia, no donarà treball a tothom. I la gent s'ha de començar a donar-se compte que per treballar només ha d'anar a la Xina o es tindrà d'anar a un lloc molt més lluny d'aquí. Les noves generacions que jo veig, per el que parlo amb els alumnes que estan acabant, estan molt predispostes a això perquè a més ho veiem cada dia a la tele. Llavors també és molt important pels que ja tenim un treball. Segurament alguns de nosaltres, per desgràcia, ens podem potencialment quedar sense treball. La bossa de treball i l'alumni té que ser capaç de donar suport a aquestes persones. No vull dir que se li asseguri un lloc de treball, ja ens agradaria. Però sí buscar les eines suficients per poder buscar un lloc, per trobar un lloc de treball. Perquè molts de nosaltres estem al lloc que estem durant molts anys i no estem ja, qui ha fet últimament un currículum, doncs jo fa molt de temps que no faig un. I potser, com els veig cada dia, sabria com fer-lo, però jo estic segur que molts membres no sabrien com fer-ho. I semblen coses molt banals, però són molt importants quan ens trobem en una situació d'aquesta mena. Quin és el nostre ADN? El coneixement científic, l'humanisme tecnològic i la raó crítica. I al final el que volem és tenir una societat responsable, és ètica i sostenible. I aquestes dues últimes paraules per mi són molt importants. La multinacional que treballa és americana i aquesta gent va una mica exagerada i potser una mica endavant de moltes altres, de les altres cultures, però us asseguro que l'ètica i la sostenibilitat per raons òbvies que estem patint tots, però l'ètica és molt, molt important. I per exemple a les agendes i a tots els màsters que he vist, inclús de la casa, la qüestió d'ètica es toca de passada. Jo no la tocaria tant de passada. Avui dia l'ètica en molts llocs de treball és molt important, sobretot en empreses grans. I jo crec que no és tan important, no hauria només ser important per a les empreses grans, hauria ser important per a qualsevol empresa. I fins ara això jo crec que no s'ha matxacat, però la gent es trobarà amb moltes sorpreses amb aquest tema. Objectius, el que parlava abans. És un cercle que volem tancar nosaltres. No es tracta exclusivament de tenir una bossa de treball que generi oportunitats. I no només la bossa de treball pot generar oportunitats. Aquí el que es tracta és de que estem ja treballant fa molts anys, el que estiguin treballant menys anys i el que està acabant d'acabar la carrera i volen buscar un treball, es puguin fer un networking entre tots nosaltres, que això és el que fa. Tenim molts exemples de que això està funcionant i que es pugui gestionar el coneixement, que això ja no és tan fàcil. Perquè les tres branques diferents tenen diferents interessos i tenen diferents formes de veure les coses. És més,
la forma d'oferir o de buscar un treball per un enginyer no és la mateixa, sobretot com un arquitecte, i tampoc amb un BES. Tenim plantejat que la bossa de treball tracti a les tres branques diferents, adaptant-se a les necessitats de cada una d'elles, que ja veurem més endavant. Objectius, professionalitzar l'associació. Què vol dir professionalitzar? Aquesta junta, i ho dic, ho repeteixo perquè una presentació anterior es va mal entendre, aquesta junta ho fem per la cara. No cobrem res. Per què no cobrem res? Bueno, ens hem juntat un grup de gent que el podeu valorar com vulgueu, però ens fa gràcia aquest projecte. I ens fa gràcia veure que podem portar a terme un projecte i fer que la gent se senti part d'aquest projecte. Ja no és una qüestió de que la gent pagui, per exemple, una quota i que d'aquí que es fa i que es deixa de fer. No, això és tirar alguna cosa més enllà. Tenim una visió molt més àmplia. Llavors aquesta junta el que ens fem, ens juntem, parlem, desenvolupem idees basat en la nostra experiència. I per això la junta, i això és molt, molt creatiu, la gent que no venim del món universitari, simplement hem sigut estudiants de la universitat i hem estudiat a la nostra època a la universitat, no tenim el coneixement acadèmic suficient per entendre moltes coses que passen a la universitat. I al revés, la universitat jo crec, per exemple, que està molt lluny de les necessitats actuals del mercat. I el que ens fa molta gràcia a nosaltres és omplir aquest buit. De fet, alguns membres, com és el Xavi i jo, ens van conèixer farà un parell d'anys donant aquí una conferència sobre el gap entre l'escola o la universitat i el món laboral. I us asseguro que donava per haver-hi unes baralles verbals impressionants. Per què? Perquè els senyors acadèmics ho veuen d'una forma i nosaltres que estem a fora ho veiem d'una forma molt diferent. La qüestió és com apropem aquestes dues perspectives. I no és tan difícil, eh? No és tan difícil. El que passa que ningú s'ha posat a veure les necessitats reals que té cadascú. I ara és un moment molt, molt dolç en aquest aspecte. A fora es tenen moltes necessitats i aquí dintre també. Llavors, si som capaços de fer aquest link, guanyarem molt. I una altra forma de fer aquest link és el networking. Jo no he vist aquest alumni generar el networking. O sigui, el fet que després podem sortir aquí i parlar els 30 o 40 que som aquí i parlar, per exemple, i donar-vos eines de que pugueu posar les vostres necessitats tant personals com personals més que personals professionals i que algú de la mateixa associació estigui atraigut per això o digui, hosti, doncs jo també estic treballant en un projecte i poder treballar junts, jo crec que això, si sapiguem arrencar-ho, tenim molt a fer. I això és el que porta aquesta junta a fer-ho. I ens fa gràcia i creiem en aquest projecte. Però no estem assalariats ni cobrem absolutament res. Sí que hi haurà una part, que això ho direm, però no de la junta. Hem creat una estructura. Abans d'agafar jo aquest lloc i cobrar la junta, ja vas posar unes condicions. És evident que tots nosaltres treballem. Aquí ja té que haver-hi algú que executi. Llavors hem nomenat un gerent, que el veurem després, que aquest senyor sí que cobra, igual que unes altres tres posicions més, perquè s'ha d'executar. La junta decideix i llavors n'hi ha un gerent que executa a nivell intern. Potenciar la bossa de treball, entorn de coneixement professional i oportunitats professionals. Una de les grans potes de l'OMNI ha de ser la bossa de treball. Però no com la clàssica visió, i ja que ho veurem en un altre slide que parlarà d'això, no la clàssica visió de la bossa de treball, envio un currículum, me dan un trabajo i que bien, o oportunidades. Però sí que és cert que el que tenim que assegurar és que tothom, per exemple, una de les, ja no es tracta de filtrar, buscar els millors o pitjors o mitjans. Aquí es tracta de qualsevol que acabi un títol a aquesta casa pugui dir que l'alumni li ha donat per almenys l'oportunitat de tenir una entrevista. Que es pugui dir això. Coses tan simples com aquestes són les que volem implementar. Després, fomentar el networking, ja hem parlat d'això. Jo crec que això és el més difícil d'arrencar, però una vegada arrencat, si es donen els utensilis necessaris, això pot ser, no, si juntem el BES, enginyeria i arquitectura, es pot generar moltíssims projectes i tirar un elefant com aquest endavant. Crear un entorn cultural d'innovació oberta, ecosistema innovador, això us parlarà més el Carles, però a l'època que estem ara això serà com la ISO 9000 al seu dia. Tothom necessitarà tenir aquests coneixements i a les grans multinacionals haurà de ser tot ecològic, que es pugui regenerar tots els materials, etc.
i això ho estan imposant no empreses tontes, Sonys, Nokias, Apples, etc. Aquests es diuen que el material que tu utilitzes me'l tens que confirmar que el puc regenerar. I si no, ho sento molt, però no em pots vendre. I això està passant avui dia. Viabilitat econòmica. Per nosaltres és molt important. Tenim a darrere, evidentment, a la sèrie, però per nosaltres és molt important que nosaltres puguem autofinançar-se. Que de moment no és el cas, tenim considerant l'estructura que volem fer. Per què és important? Perquè ens és molt important poder invertir on creiem que tenim les necessitats més properes. Llavors, aquesta, i a més per un tema de credibilitat, és tan fàcil com això, o sigui, desenvolupar alguna cosa i tenir un grup de gent que treballa i no té una independència econòmica, vist des del món laboral, però almenys per mi personalment, no és que sigui èxit o no, no és viable. I això ens dona, ens fa que ens tinguem que moure i ens sembla molt bé que tinguem que moure. Perquè és molt fàcil tenir el papà que sempre ve del diner. No, això no pot funcionar així. Els equips de la sèrie alumni, els que jo parlava que eren gent remunerada, i han de ser així, són el gerent, que és el Joan Carles Blaia, que el tenim aquí. Joan Ramon Blaia. Després tenim el Knowledge Manager, que és una posició que encara no hem omplert. Tenim el Community Manager, que és Enric Ribó. I després tenim el Career Service Manager, que és bàsicament el vostre treball, que és el Javier de Diego, que el teniu allà dalt. Llavors, aquestes posicions són remunerades i gran part de la seva remuneració està feta per objectius. Perquè no pot ser d'una altra forma. Com el món de fora, la majoria ens movem per objectius. Tens una salari base, però això és el que volem que facis aquest any. I si ho fas, cobraràs més, i si no ho fas, doncs no ho cobraràs. Tan fàcil com això. I això és realment el que farà que la gent tiri endavant, que la gent sàpigui que si volem fer alguna cosa, ens tenim que moure. Si no, acabarem, per això la viabilitat financera és tan important, si no acabarem en un lloc que bueno, doncs, tothom té el seu sou assegurat i tothom estan tranquils. No és el cas de la Junta, perquè en aquest cas ens és igual, però sí que ens agrada aplicar la gent que està assalariada, que tenen que fer alguna cosa. Venir per venir. Bossa de treball. Redefinir cap a un model integral. Què vol dir un model integral? Ofertes professionals, assessorament personalitzat, proposta de candidatures a empreses, serveis derivats com pot ser coaching i mentoring. És molt agressiu, es necessita una bona estructura per fer això, sí, però no volem tenir una bossa de treball simplement que rep un currículum, se l'analitza, hòstia, doncs mira, ara tenim aquí una empresa que no hi encaixa, doncs mira, el trucarem a veure que faci una entrevista. No, n'hi ha més coses. N'hi ha més coses. Si algú de vosaltres té un problema dins de l'empresa i no sap com sortir-se, que això ens passa a tothom. Si algú té una altra oferta i no està molt segur si m'haig de canviar o no amb els temps que corren ara, és el moment de canviar-me? És que l'oferta és l'hòstia. Cobraré el doble. Sí, sí, però saps si tu encaixes dins d'aquest perfil? O gent que s'ha quedat sense treball? Com faig un currículum? A qui li envio el currículum? Com em moc? Això són serveis que donen una bossa de treball i un alumni. No només, hòstia, doncs mira, enviaré el currículum i quan surti alguna cosa, no. Hi ha més coses al darrere. Ampliar focus al mercat internacional, potser alguns de nosaltres tenim contactes a fora i la SAIE també és un nom que es pot vendre molt bé i de fet us diria que la meva empresa és un dels membres que ja explicarà després el Carles, partners d'alumni, i per exemple hem col·locat un xaval que va acabar aquí al LAF, del BS, està treballant a Alemanya, a la meva empresa, ara, des de fa 2 setmanes. O sigui, a fora, per exemple, a Alemanya, us asseguro que la quantitat d'enginyers que es busquen és increïble. I estem intentant portar aquí 4 caps de personal a mitjans de desembre per arribar a algun acord amb 4 caps de personal alemanys, perquè estan buscant enginyers. I ens estan venent la casa i dir, hòstia, si busqueu enginyers, veniu aquí, tu, que n'hi ha suficients d'enginyers. Vincle directe amb els partners i centres col·laboradors, això us parlarà el Carles. Bàsicament, el finançament de la nostra junta, bueno, d'alumni, té que venir bàsicament de dos, que són els socis i després dels que li diem els partners, que els hem dividit en diversos grups, que això ho explicarà el Carles en detall, però ens hem de vendre molt bé. Aquesta casa té un potencial impressionant i inclús parlant amb els que han acabat amb mi,
tenen llocs de treball que poden agafar enginyers. I dic, hòstia, has anat a la Salle? No, hòstia, doncs mira, no havia caigut. Hòstia, si no havies caigut, algú no funciona. Han de caure. I el que estem buscant és, segurament n'hi ha molts exalumnes d'aquesta casa que poden tenir certs llocs de treball amb certa decisió, de poder de decisió, que, hòstia, si han de buscar un enginyer, que vinguin a la casa d'on ha estudiat, que menys. I a més poden financiar l'UMI perquè la bossa de treball tingui el poder suficient per ofertar i buscar enginyers o màsters o arquitectes. Que a més la bossa de treball la dividiran en tres grups perquè les necessitats, com hem dit abans, són totalment diferents als tres grups. Vincle directe amb els partners i centres col·laboradors, això és el que acabo de dir, i nou software de gestió d'ofertes, el CiviTools, que el que fa és, bàsicament, és un sistema interactiu entre la gent, exalumnes, i els partners que estiguin amb nosaltres. I ara ja us passo el micròfon al Carles, que us parlarà una mica del coneixement i del networking. Bona tarda. Quan el Henry em va proposar de muntar, de formar part d'aquesta junta, una de les coses que us he de reconèixer és que des que vaig acabar el màster ja fa molts, molts anys, doncs no tenia ni idea que existia un alumni ni que feia activitats, no tenia ni idea de quines oportunitats com a professional em podia donar el fet d'estar associat amb una associació com aquesta. I poc temps després, parlant ja amb el Joan Ramon i amb la feina que hem fet, puc seure aquí un moment? Sí. No, millor no. Doncs aniré caminant si no us importa, i així també us vaig veient les cares. El Joan Ramon ens va explicar que molts dels alumnes que es feien socis d'alumni, un cop trobaven feina, perdien l'interès de continuar associats perquè ja havien trobat feina, aleshores quin sentit tenia continuar. I avui en aquesta sala veig a molts sèniors, no miro ningú, però nosaltres ens plantejàvem què passa amb un sènior que ja no té cap vincle amb la universitat des de fa anys. Tenim actualment aproximadament quasi 12.500 exalumnes treballant aquí fora com a professionals. Molts d'ells ja són els directius d'empreses tecnològiques, d'empreses de gestió, etc. I què fem per atraure aquest col·lectiu? Què els hi podem oferir? Perquè evidentment al col·lectiu sènior el tema de la bossa de treball doncs és un tema que li interessarà ben poc i en traurà poc profit. Just en aquest moment on se'ns plantejava començar aquesta junta, doncs estàvem en el moment més difícil, bueno, més difícil fins en aquell moment. Cada dia que passa sembla ser que és encara més difícil de la crisi. Un moment de crisi en la que tots ens comencem ja a plantejar si les formes de comunicar-nos amb els nostres proveïdors, amb els nostres clients, no han quedat una mica ja en desús, i ens hem de començar a plantejar altres sistemes de relacionar-nos. Es parla molt d'innovació, es parla de competitivitat, i en un moment en què els marges baixen, en què la cartera de comandes està baixant, tot ens diu que hem d'innovar, però, ostres, cada vegada tenim menys recursos per innovar. Vol dir que possiblement ha arribat el moment de començar a cooperar, començar a compartir coneixement amb altres empresaris, amb altres directius, amb els 12.500 exalumnes que avui dia tenim al carrer. I vam dissenyar un pla que fos molt ambiciós, però que és el pla pel qual aquesta junta està perdent o està invertint o s'hi està dedicant totes les hores que hi està dedicant. És a dir, estar per estar, com deia aquell, doncs no sé si val la pena. Si estem, muntem una cosa que realment sigui il·lusionant i que tingui un retorn per tots vosaltres i també per tots nosaltres, com a exalumnes i associats d'aquesta associació. Vam començar a buscar sistemes de gestió del coneixement, fins que vam trobar un portal que es diu Comunitats, que estem adaptant a les necessitats que volem per tal que tots els associats d'alumni puguin saber qui és qui, on treballa, les seves dades,
si està treballant en un projecte o en més projectes, amb quins projectes treballa, quins són els seus coneixements claus, els coneixements impulsors d'aquella empresa, si té necessitats, si algun d'aquells projectes amb els que està treballant doncs no té complert tot l'equip de treball, vol dir que hi ha una part del seu desenvolupament que encara no té solucionada, i que ho dirà en aquest portal, dirà, escolteu-me, jo estic fent aquest projecte i necessito aquest perfil, o necessito algú que sàpiga molt d'aquest tema concret, o necessito treballar en una institució que em proporcioni doncs, un coneixement molt específic, si algú em pot ajudar. I també hi haurà el que dirà, escolteu-me, jo estic treballant amb aquests projectes, he acumulat una sèrie d'experiència i m'ofereixo per ajudar-vos en projectes que tinguin aquest perfil. Aleshores, estem ja treballant en instal·lar aquest sistema que es diu Comunitats. Bueno, és la marca, nosaltres li diem un banc de coneixement, on articularem tota una sèrie de sistemes que ara us explicarem perquè es faciliti, sigui molt intuïtiu, no sigui un esforç haver-se de posar en contacte amb altre exalumne de la Salle, sinó que sigui tot el contrari. Que hi hagin tots els camins oberts per obtenir tota la informació que necessiteu en un moment i poder interactuar immediatament amb tots ells. Aquest projecte tenia, per una banda, la gestió del coneixement. Saber qui és qui, saber què s'està fent, saber què esteu fent tots i cada un de vosaltres a les vostres empreses allà on treballeu, i a la vegada saber què està fent la Salle. Saber què està fent el Departament de Recerca i Desenvolupament de la Salle, en quins projectes està treballant. A lo millor algú de vosaltres pot col·laborar directament amb algun projecte de recerca i desenvolupament de la Salle perquè no el tenen tancat. Saber, doncs, quina és l'orientació estratègica que ara mateix arquitectura doncs, està treballant o enginyeria està treballant, i si dintre d'aquella orientació estratègica que algú de vosaltres pot tenir alguna cosa a aportar. Aquest era el primer pilar. El segon pilar era gestionar el talent. Fixeu-vos que estem caminant en la direcció necessària per poder innovar. Per innovar necessitem coneixement, necessitem talent, i després necessitem que tot això es pugui convertir en coneixement tàcit. Vull dir-vos, la informació està a la xarxa, i mentre que està a la xarxa és informació. La informació no crea canvi, la informació no modifica res. La modificarà en el moment en què jo agafi aquella informació que m'interessa, la interioritzi, la comparteixi en un context amb altres exalumnes, amb altres associats, puguem tenir un intercanvi d'idees, i aquella informació que hagi passat per la contextualització i per l'experiència, automàticament l'haurà integrat i passarà a ser coneixement. Potenciar el talent. Doncs d'aquesta sala que hi ha aquí, a mi m'agradaria saber, a tots ens agradaria saber, si hi ha algú que té una experiència molt concreta amb una especialitat molt concreta de desenvolupaments específics, o té experiències en desenvolupaments d'edificacions sostenibles, o amb integracions d'energies fotovoltaiques en arquitectura, o de nous materials de canvi de fase que permetin en algun dia pensar en edificacions que no hagin de tenir doncs, injecció de calor, injecció de fred, perquè el propi material ja ens doni aquest confort. I parlo d'això perquè tenim aquí els companys d'arquitectura, que també en paral·lel han creat un equip de treball, sobretot perquè els arquitectes avui, si tots estem en crisi, els arquitectes doncs, molt més, per raons que ja tots coneixeu, i estan fent una tasca molt bona que a nosaltres ens està nodrint per entendre quina és la problemàtica d'arquitectura i per entendre de quina manera podem ajudar els arquitectes a connectar-se amb els enginyers. Perquè hi ha una cosa clara, i és que la innovació no neix si les diferents disciplines no es troben. Si cada un es queda a la seva part de coneixement, sí, podrà fer petits avenços, podran avançant, però no tindrà una idea fresca, diferent, completament contrària, potser, a la disciplina amb la que jo estic completament tancat. Aquesta trobada permet aquesta frescura de dir, ostres, del que m'està parlant aquest tio mai havia pensat, i se m'ocorre ara mateix que fixa't, l'altre dia vaig parlar amb fulano mengano i aquest nano m'està parlant precisament d'això. Això només passa quan ens trobem, i quan ens trobem persones que venim de diferents llocs. L'altre dia també em preguntaven, em feia una pregunta a algú que em deia, sí, escolta'm, això de la xarxa, ja tenim LinkedIn, què m'ofereix això a diferència de LinkedIn? Perquè jo ja estic a LinkedIn.
Vale. Això em va fer reflexionar. És cert, tots estem a LinkedIn. Jo estic a LinkedIn i m'apunto als grups de coneixement que a mi m'interessen. M'apunto als grups, per exemple, d'eficiència energètica, m'apunto als grups d'inversions en clean tech, m'apunto en aquells grups que jo ja tinc un coneixement i ja tinc un interès. Llavors, ja, això ja m'orienta i em posa en contacte amb persones, però també em trobo amb els meus competidors. I aquí tinc sempre allò de dir, bueno, i aquí quina informació dono i quina no dono, perquè amb qui estic parlant, aquest home és competència meva. La diferència d'aquest lloc de trobada que us proposem és que aquí us trobareu persones que a LinkedIn no us trobaríeu mai, perquè no estaríeu en el mateix fòrum. I és precisament en aquesta trobada interdisciplinar on apareixen les oportunitats reals d'innovar de nous projectes. Com potenciarem el talent? Premis a la bioeconomia i a la transferència. Aquests premis, el premi a la bioeconomia serà donat a aquests associats que estiguin compromesos amb la xarxa, que estiguin connectant altres associats amb uns altres, que estiguin compromesos amb aquest projecte, realment que estiguin aportant un valor a que aquesta xarxa realment funcioni. Nosaltres també farem que funcioni. Ja tindrem el community manager, el knowledge manager, i tots farem, intentarem que funcioni. Però aquests associats que entenguin aquesta filosofia i ens ajudin a desenvolupar-la i a connectar els altres associats, nosaltres els premiarem regalant-los l'abonament d'alumni de l'any següent i altres moltes avantatges que ja veureu en el projecte escrit i que tots podreu descarregar-vos en 2 o 3 dies a partir d'avui. I premis a la transferència. Vosaltres, algú de vosaltres està treballant en un projecte, té alguna part d'aquell projecte que li està costant d'arrencar, no ha trobat encara els socis adequats, no ha trobat el finançament, no ha trobat el centre tecnològic més adequat, en fi, hi ha alguna part d'aquell projecte que no acaba d'encaixar-vos, no acaba d'arrencar, i la poseu i l'obriu en aquest grup, en aquest col·lectiu, i demaneu ajut, sisplau, ajudeu-me, o us oferiu, tindran premis a la transferència. És a dir, hi ha una cosa que és el compromís amb la xarxa, hi ha una altra que és obrir-se, despullar-se davant de tots i dir, senyors, aquest és el projecte amb el que estic treballant i m'agradaria trobar un soci d'aquest perfil, m'agradaria trobar un especialista d'aquest altre perfil o algú que domini aquesta tecnologia. Sempre orientat a ajudar-vos, a ajudar-nos a créixer professionalment. Muntarem taules rodones, on convidarem a professionals de diferents sectors, de diferents disciplines, de diferents àmbits del coneixement, on potser un dia convidarem a un filòsof que ens vindrà a donar una idea de cap a on va l'economia des d'un punt de vista de filòsof. Doncs, escolteu-me, doncs hi haurà algú que li interessarà. I un altre dia convidarem algú que estarà desenvolupant un projecte amb una nova tecnologia concreta i que ens voldrà explicar la seva experiència. Doncs també el convidarem. Crearem una zona d'exhibició de nous productes. Aquells productes i serveis que hagueu desenvolupat, que hagueu innovat, els podreu ensenyar a tots els associats i dir, aquest és el meu catàleg de producte. Això és el que jo faig. Jo us he dit quins coneixements tinc, què necessito, però aquí veieu els productes exactes que fa la meva empresa, que faig jo, els serveis que dono. Hi haurà un fòrum dedicat a ser una mena de biblioteca de coneixement de tot el que sigui desenvolupament i innovació. És a dir, totes les vostres experiències que hagin sigut bones, que us hagin ensenyat, mètodes que utilitzeu, decàlegs de bones pràctiques que utilitzeu i que us donin bons resultats, llibres que recomaneu, que creieu que són llibres de capçalera i que són lectura obligada, en fi, case studies, casos d'estudi que tingueu, que pugueu compartir amb els altres, per acabar confeccionant una biblioteca de coneixements on tots puguem anar allà i dir, hòstia, aviam què hi ha d'aquest tema i que trobem material per avançar. I volem també crear un think tank. Un think tank seria un grup que convidarem a persones de renom que siguin molt reputades, conegudes en les seves disciplines, en els seus àmbits de coneixement, de diferents disciplines, que els assentarem dos cops a l'any, és a dir, cada 6 mesos,
i els hi farem preguntes concretes que potser hagin sortit de la xarxa, coses que ens preocupin, cap on anem, quines són les tendències que hauríem de tenir integrades o quins són els elements de la nostra economia que hauríem de vigilar, és a dir, quins elements podem recaptar per poder-nos adelantar a la realitat. I per això convidem a persones que tenen un gran coneixement, una gran experiència professional, etc., que els hi donarem també doncs, a la membresia d'honor d'alumni, i aquestes trobades per nosaltres seran una cantera d'on traurem idees, traurem continguts, explicarem a la resta d'associats què és el que ha sortit d'aquella reunió. Evidentment tindrà un aforament limitat, però intentarem doncs, que poc o molt els associats puguin estar presents en aquestes reunions, etc. Tot plegat per lluitar amb aquesta crisi des de la imaginació, des de la creativitat, des de la relació, des de la cooperació. Vull llegir això, i això ho he incorporat avui a la presentació. Els millors actors en innovació no són necessàriament els experts, sinó són les persones que saben entendre els diferents problemes i saben connectar. Aquests són els innovadors, i aquest és el talent que nosaltres volem detectar dintre d'aquesta comunitat de 12.500 associats per beneficiar-nos tots. La comunitat té tres potes importantíssimes, que són les tres parts de finançament del projecte. Un, les quotes dels associats. Tenim, diguéssim, uns objectius molt ambiciosos que després, de seguida, us explicarà el Xavier, però sense haver fet res fins ara, doncs tenim 760 associats. Si això som capaços de tirar endavant, les previsions que us explicarà el Xavier, estem segurs que les assolirem. L'altre pilar seria els centres col·laboradors. No es tracta només de compartir la informació entre nosaltres i caure en una nova, més gran, però nova endogàmia, sinó, obrir-nos i saber què està fent el Centre de Recerca d'Epidemiologia Ambiental de Barcelona. Què està fent el Centre d'Investigació Genòmica? Saber què està fent el Centre Tecnològic de Fotònica. Perquè parlant amb aquests centres, molts d'ells estan investigant investigacions de base molt interessants, però el tema, per exemple, de la gestió de la informació no el tenen resolt. I tenen allà un xaval fent un programa com pot, i tenen un desgavell organitzatiu extraordinari, i possiblement si nosaltres piquem a la porta i diem, escolteu, home, com us podem ajudar? Estic segur que sortiran projectes de col·laboració d'alumni amb tots aquests centres d'investigació. I el mateix amb els partners. Volem donar una sèrie d'avantatges i una oferta molt concreta a empreses perquè els sembli molt interessant associar-se amb nosaltres, que ara després us explicaré els diferents tipus de partnership. Dintre del que seria la gestió del coneixement i del networking i la innovació, continuarem amb els fòrums, crearem un altre fòrum, que serà el fòrum diguéssim, de les coincidències. Li hem dit matching fòrum, ja veureu que hi ha molts anglicismes, ja ens han dit que hi ha molts anglicismes, n'hem tret uns quants, però és que avui en dia si busques un equivalent d'una paraula anglesa que utilitzem a diari, moltes vegades no les trobem. El matching forum serà el matching allà on cada associat, cada centre col·laborador, cada empresa associada ens dirà en quins projectes està treballant. Com ho farem? El knowledge manager de cada empresa, de cada centre col·laborador, de cada associat farà un audit, farà un resum, una síntesi del que ell entén que podria ser potencialment interessant per la xarxa, i d'aquells projectes declarats demanarem al centre col·laborador o a l'empresa associada un abstract que també penjarem. I a partir d'aquí doncs fomentarem aquest intercanvi d'oportunitats que puguin sorgir entre el centre col·laborador i nosaltres, entre les empreses associades i nosaltres. També muntarem un Ideas Forum, em sembla que igual ja estava abans i no us he dit. L'Ideas Forum, sí, perdoneu.
Hi haurà un fòrum per als els creatius, per als visionaris, pels inquiets, pels inventors, pels que tinguin idees i diguin, hòstia, jo tinc una idea, conec un forat de mercat i m'agradaria tirar això endavant i vull posar-ho aquí en marxa perquè a lo millor surt d'aquí un equip de treball que puguem tirar endavant aquest projecte. Des d'Alumni volem donar tot el confort perquè es pugui innovar directament entre els recursos que tenim nosaltres. Facilitarem tot el que serà assessorament jurídic en temes, per exemple, de Creative Commons, si és un projecte d'innovació oberta. Participarem en el projecte, és a dir, volem, a part, crear noves oportunitats, a part de les que ja puguin haver al mercat. I muntarem Problem Solving Missions, missions de resolució de problemes. Qualsevol de vosaltres podrà optar a dir, escolteu-me, tinc un problema, no me sent sortir, estic encallat, i necessitaria algú, un equip de treball, que m'ajudi a tirar això endavant. Doncs, escolta'm, a mi m'interessa i jo crec que et puc aportar valor. A mi també m'interessa i jo també et puc aportar valor. Muntarem un grup de treball ad hoc, que tindrà l'únic objectiu d'ajudar puntualment aquell associat a tirar endavant aquell projecte en aquell punt on s'havia trobat encallat, i molt possiblement, moltes vegades, aquestes Problem Solving Missions seran les que detectaran una necessitat que podrem cobrir des d'Alumni. També ens ha preocupat explicar quins són els serveis que poden ser interessants pels associats. Evidentment, la borsa de treball, sobretot pels alumnes que acaben de sortir de la carrera, és un servei absolutament fonamental, o podríem dir, per als associats júnior, és un servei extraordinàriament fonamental. Però us proporcionem aquest accés a vincular-vos amb tota la comunitat, a l'accés a aquest coneixement, a l'accés a tots els possibles projectes on puguem col·laborar conjuntament, evidentment, a l'accés lliure a totes les jornades que anireu veient, que anirem muntant i que ja s'han muntat. La setmana passada vam muntar una conferència sobre la marca personal, que va ser tot un èxit. Va venir més gent que avui. Els avantatges derivats de crear aquest sistema, aquest ecosistema innovador, és a dir, saber exactament què és el que està fent aquell centre tecnològic, aquell centre d'investigació, quins projectes estan donant endavant. Aquest coneixement té un valor. I els descomptes que per ser associats teniu actualment i que tindreu més i que sabreu properament. Hem pensat en crear tota una sèrie de sistemes d'associació entre les empreses en funció del seu perfil i els interessos que les pugui guiar a formar part d'aquest projecte. I el primer seria el Professional Partner. Pensem en un perfil de professional lliure, autònom, que no pot pagar 2.000 euros del Mentoring Partner, que és el que ve després, però 300 euros encara els podria pagar, vol un nivell d'integració, vol aprofitar, entén quins són els valors afegits que aporta aquesta xarxa, i doncs aquest Professional Partner podrà gaudir d'aquesta xarxa. Els Mentoring Partners són empreses que planifiquen molt bé els seus recursos humans, saben que d'aquí a 6 mesos o que d'aquí a un any necessitaran un perfil, dos perfils d'aquestes característiques, etc. I els sembla molt interessant finançar un projecte de mentoring. I com ho farem? Demanarem a un associat sènior que s'ofereixi voluntari a acompanyar aquell associat júnior en aquella etapa de la seva carrera, doncs que a lo millor aquest júnior està un moment ofegat o perquè no li surten els números o perquè ha assolit una responsabilitat que li està costant de tirar endavant, no acaba d'encaixar en l'equip de treball i no sap com sortir-se'n, i demana, escolta, a mi m'agradaria tenir un mentor, un padrí, algú que m'acompanyés, que m'aconsellés. I aquest mentor serà un associat sènior que ho farà gratuïtament, també serà reconegut per la Salle Alumni i tindrà l'abonament gratuït de l'any següent i tindrà també una sèrie d'avantatges, però estarà
et diria pagat, estarà patrocinat per una empresa que ja ens hagi dit, escolteu-me, m'agradaria un perfil més o menys d'aquest tipus, perquè a lo millor podria ser que d'aquí un any, si aquesta persona que hem apadrinat ha fet una evolució positiva, doncs escolta'm, ja tinc el procés de selecció fet i l'agafaré. Knowledge Development Partners. Pensem en empreses amb un claríssim perfil innovador i investigador, que fa recerca, que crea nous productes, que inverteix en tecnologia, etc. I li interessa molt estar dintre d'un àmbit com aquest. Fa una estona el Ricard ens explicava d'HP, doncs que tot i sabent que tenen els millors enginyers i que es gasten molts diners en recerca i desenvolupament, ara estan començant a plantejar-se de fer innovació oberta. Què vol dir? Deixem de fer innovació amb la porta tancada, sinó fem innovació comunicant-nos amb altres centres tecnològics, comunicant-nos amb altres centres d'investigació, comunicant-nos amb altres professionals que ens puguin aportar diferents punts de vista. A aquestes empreses els hi demanarem 5.000 euros l'any i tindran doncs tota una sèrie d'avantatges que segurament ja heu llegit aquí, però farem que patrocinin el Fòrum de les Idees, farem que patrocinin les Problem Solving Missions, patrocinin entre cometes, perquè ja hauran pagat, però els hi donem aquest contingut i això voldrà dir que cada vegada que hi hagi una Problem Solving Mission funcionament, tota la comunicació que generi cap a tots vosaltres i cap al mercat portarà el logo d'aquestes empreses que estaran dintre d'aquest àmbit d'interès. A l'Ideas Forum portaran el logo dels Knowledge Development Partners. Tindran dret a una presentació corporativa i una de producte a l'any. Coneixements clau. Tots vosaltres teniu algun coneixement clau, allò que configura el vostre perfil professional, el gruix de la vostra experiència professional. Aquest coneixement clau, vosaltres el declarareu i dintre d'aquesta xarxa figurarà com un núvol d'atacs. I llavors, a mesura que hi hagi més gent que coincideixi amb aquell coneixement clau, doncs aquell tag anirà sent cada vegada més visible. Els Development Partners declararan els seus coneixements claus, però tindran ja un pes relatiu superior. És a dir, no tindran el mateix, diguem un coneixement clau, un vot, sinó que serà un coneixement clau, 5 vots. Per tal de que, d'alguna manera, ells ja siguin impulsors de projectes d'innovació. Els Referent Partner. Abans, ara me n'adono que no us ho he explicat, però haureu vist per aquí un logo de Molex, i aquí torna a sortir. Aquesta és l'empresa on treballa el nostre president, el Henry, i que després d'haver vist l'evolució d'aquest projecte, han apostat per aquest projecte i ja han pagat els 10.000 euros, que és el que li demanarem a cada Reference Partner. Vol dir que a dia d'avui que presentem aquest projecte, ja us ho presentem amb un Reference Partner, cosa que ens omple d'orgull i ens fa pensar que doncs, possiblement no anem tan desencaminats en aquest projecte. Els Referent Partners són empreses multinacionals, molt orientades a l'economia del coneixement, que tracten molt bé els seus professionals, estudien molt bé els plans de carrera, estan molt compromesos, com us deia abans, amb la societat del coneixement. Aquests Referents Partners tindran la possibilitat de fer una presentació corporativa i una de nou producte a l'any, patrocinaran el New Product Exhibition Area, que us comentava abans, el Matching Forum, estaran presents a la nostra web i al nostre blog. Els seus coneixements claus, si els del Knowledge Development Partner havíem dit un coneixement 5 vots, doncs aquest serà un coneixement 10 vots. Els seus coneixements clau encara tindran un pes relatiu superior. Per què? Ara preguntareu, i quin sentit té això? Molt fàcil. Si vosaltres teniu una idea i per desenvolupar aquella idea és necessari aquell coneixement clau, vosaltres directament anireu a buscar el coneixement clau i direu, aviam qui hi ha aquí. I trobareu tot el llistat d'associats i d'empreses que coincideixen en aquell coneixement clau i sabreu a qui us podreu adreçar per tirar endavant aquell projecte o aquella idea que tingueu. Estaran convidats, seran conferenciants, seran membres convidats al Think Tank, aquell grup que us deia d'anticipar-se al mercat, i seran els patrocinadors del Premi a la Transferència. Tot això que us hem explicat, que és un projecte que creiem
que està ben dissenyat i que està molt ben fet, tot això no s'aguanta si no és amb uns ingressos que ara us explicarà el Xavier amb el pla econòmic. Però després de veure doncs, aquest pla econòmic que us explicarà el Xavier, sabem que per poder tirar endavant tot aquest projecte necessitem ara mateix un ingrés, una aportació de capital d'una empresa de, després ho veureu, però em sembla que són 87.000 euros aproximadament. Aquest serà el founding partner. El founding partner ens acompanyarà a la nostra imatge arreu. Allà on vagi la Salle Alumni, al costat estarà el logo del founding partner. Perquè serà aquella empresa que ens haurà permès tirar tot aquest projecte endavant. Després el projecte ja serà econòmicament sostenible i financerament viable, etc, etc. Perquè ja funcionarà amb els partners que tinguem. Però necessitem aquest inici, aquesta ajuda inicial. Aquest founding partner formarà part del Consell de la Salle Alumni, liderarà aquest think tank, li farem un servei a mida de la borsa de treball, en fi, i segurament en properes edicions d'aquest pla estratègic doncs, li convidarem a participar en la fase prèvia de concepció. I si no m'equivoco, ara us deixo ja, a veure, sí, ara us deixo ja amb la part econòmica que us explicarà el Xavier. Que veieu aquí, també, i permetem Xavier i acabo, era per dir-vos que hem parlat d'ètica, hem parlat de, si recordeu, d'humanisme tecnològic. Nosaltres sabem que hem d'innovar, hem de ser creatius, ens hem de moure, cadascú en el seu mercat, però ha d'haver un valor transversal que ens vertebri a tots i que ha de ser un compromís amb alguna cosa més. Un compromís amb la societat, però no amb qualsevol societat. Ja sabem quina societat és la que ens ha donat doncs, l'economia d'avui. No? Tenim una economia salvatge que va deixant a la cuneta molta gent, etc. Potser potser amb un hiperdesenvolupament tecnològic i ens plantegem bueno, si aquest mega desenvolupament tecnològic està encara en la bona direcció, què podem fer nosaltres per aportar el nostre granet de sorra? Hi ha altres universitats, en aquest cas aquesta és una frase d'un catedràtic de la Universitat de Castilla-La Mancha. Abans heu vist també una frase d'una professora de l'Escola d'Organització Industrial. Són moltes les universitats que ja estan començant a posicionar-se en el mercat i començant a articular la seva comunicació tenint molt en compte doncs, la responsabilitat social. I nosaltres creiem que això ho hem de tenir també molt present i que això vehicularà de manera molt més fàcil qualsevol projecte d'innovació que tirem endavant dintre de l'UMNI. Molt bé. Se'm sent, no? Sí. Sí? Se'm sent o no? Prou bé? És que volen que me'l posi aquí. Bé, hem sentit el Henry que ens ha explicat com està liderant aquesta junta, que tenim tots moltes ganes, com vol rellençar-la i tots nosaltres volem rellençar la junta de part de l'UMNI perquè realment tots nosaltres trobem aquí un lloc de trobada, en segons quin moment de la nostra vida professional, un lloc on tenir una ajuda. El Carles ens ha presentat la seva il·lusió i ideologia que ens han encomanat a tots, la veritat és aquesta, és el nostre ideòleg, però que a més, quan després entres en tot aquest món, coi, resulta que és veritat, o sigui, tenim ja, com hem vist, empreses, estan interessades, etc. El fet és que volem fer moltes coses, i per fer moltes coses, què fa falta? Diu, peles. I per fer les peles, aquestes, pues, és el que nosaltres volem, és dir, bueno, pues on les trobem? I un pot pensar, mira, ara ve el moment de la clatellada. Bueno, tranquils. Tranquils. Nosaltres, en la part de l'autofinanciació que ens explicava el Henry al principi, nosaltres hem pensat que el que no volem fer és espantar ningú. Nosaltres volem fer que aquesta sigui una associació atractiva per tots nosaltres. Perquè quan vosaltres parleu, com fem, estem fent nosaltres en aquest moment, amb els nostres companys, amb tota la gent que coneixem, la gent vegi en aquesta associació un lloc on, coi, aquí hi ha coses interessants per fer. I quan vegi que hi ha coses interessants per fer, si ha de pagar una quota, vegi que aquesta quota, coi, doncs val la pena.
no és un tema de quantitat. Nosaltres tenim referències d'altres associacions que tenen unes quotes, hem sentit, hasta 500 euros, eh? No vull espantar ningú. Però la gent les està pagant perquè se sent realment servida. Per això nosaltres el que estem intentant en tota aquesta exposició és primer donar, primer que es vegin coses, i després arribarà el moment en què en parlarem a veure de com aconseguim posar-nos al dia i equilibrar el nostre pressupost. No obstant, volem començar primer donant. Per donar també fan falta diners. I nosaltres com volem fer-ho? Doncs en base a el que ens ha explicat el Carles, nosaltres tenim aquí els ingressos que nosaltres volem de cada tipus de partner que ens ha estat explicant. Recordeu el reference, el knowledge development, el professional partner, etc. És a dir, hem plantejat que qualsevol pot ser un partner nostre i pot anar caminant al nostre costat. Des d'un autònom, i aquí entren, des d'un enginyer, un autònom i molts arquitectes que poden trobar en l'associació un lloc d'apoio i que realment tingui unes quotes que ens pot ajudar que per ells siguin més que assumibles. Nosaltres ens hem posat com a objectiu per l'any que ve tenir 3 reference partners, 6 knowledge development, 8 i 10 3 professional partners. Molt o poc, home, ens hi posarem i en principi nosaltres ho veiem factible i treballarem perquè volem que això siguin els nostres primers ingressos en els quals ens permetin fer activitats. No he parlat de quotes dels associats, eh? És el que estava dient abans. Anem a buscar a veure de quina manera podem tenir ingressos. Per a l'any següent, passar de 3 a 5, de 6 a 10, de 8 a 12, de 12 a 15, i així fins a arribar al nostre pla del 2014, en el qual tenim aquestes xifres de partners que volem trobar. Que cada vegada, el boca a boca, segueixi, funcioni, i a la vegada es vegi materialitzat, en fets. Això ens donarà uns ingressos d'entrada que ens permetran fer hi ha algunes de les nostres activitats que són molt ambicioses, però evidentment les tindrem que anar fent pas a pas en funció de les possibilitats que tenim. En aquest moment, nosaltres tenim, com a associats, s'ha dit al principi, 762. Com deia abans el Henry, diu, sense fer res. No, sense fer res, no som nosaltres, tots els que estem aquí i molts que hi ha a fora. Ens agrada la saia, tenim un estigma i volem pertenèixer a aquesta associació. Bueno, doncs, a més, el que pretenem nosaltres és, a través de les nostres activitats, passar de 762 a 1.125 a l'any que ve. I un pot pensar, coi, de 762 a 1.125 és un 50% més, eh? Que sí que heu fet tots números ja? Es nota que sou de la Salle. Ara bé, si mirem això, dius, ostres, un 50%, aquí no esteu tocant de pes a terra. Però mireu el que diu aquí, els exalumnes graduats, que en aquest moment cada any surten 1.086, com amb la crisi que hi ha, ja tenim previst que cada any sortiran menys, ja ho tenim previst. Però entre aquests que surten i els que volem realment repescar, nosaltres veiem que és possible si tenim en compte que el total d'exalumnes té un potencial de 12.000 exalumnes. Amb aquest potencial és el que juguem nosaltres. Volem ser atractius, volem ser interessants per a tothom. Nosaltres, quan estem parlant de la borsa de treball, per exemple, estem parlant d'activitats, les que acaben de sortir de la carrera, els juniors, però també estem pensant en els sèniors, s'ha explicat abans. Si algú té la desgràcia de quedar sense feina, pot venir aquí a l'associació, se l'assessorarà, s'hi mirarà, i si hi ha oportunitats, evidentment, també pels sèniors, se li presentarà candidatures a el que faci falta. No es garanteix un lloc de treball, no podem, desgraciadament, però sí podem ajudar, i molt. Aquest potencial és el que ens permet pensar que nosaltres ja no hem de pujar un 50%, sinó que hem de passar 400, 500, no arriba. Això ja es veu més possible. L'increment relatiu, per tant, és passar d'un 6% que tenim actualment a un 8,3%, a que això sona millor. No estem parlant de que tots surtin dels exalumnes. Aquí hi ha molta feina amb els sèniors, amb tots nosaltres que estem aquí. Penseu a més que ens estem movent amb entitats bancàries perquè aquests que acaben de sortir, que són els que són més econòmicament indefensos,
puguem obtenir algunes subvencions perquè el primer o si podem el segon any no els hi costi un duro. I així és tenir-los dintre de l'associació com un primer pas. És a dir, ens estem movent de manera que puguem no solament ser atractius per activitats per uns sèniors, sinó també per uns júniors que acaben de sortir de l'escola. Tot això és el que ens permet pensar en que aquest número d'associats tindrà aquest creixement que esteu veient aquí. El que es veu millor ara, que al principi amb el 50%. Un altre punt important és que fins ara les quotes d'associats marcaven el 100% pràcticament dels ingressos de l'associació. Nosaltres ara el que volem és donar entrada a altres tipus d'ingressos. Com hem parlat fins ara, hi haurà, si no vol, quotes de partners, que fins ara no existeixen, o no existien. I la borsa de treball, que té els seus ingressos actualment, i representa un 39%, volem que representi un 39%, anirà baixant en quant a importància o participació en els ingressos, però no en quant a ingressos en si mateixos, en valor absolut. El que passa que l'entrada de les quotes de partners farà que tant les quotes associades com la borsa de treball actuals vagin tenint uns valors relatius en els ingressos de l'associació. Després de tot això, si a més som capaços de tenir un funding partner que per si mateix ens pugui aportar de l'ordre de 86.500 euros, llavors ja serem tots molt feliços. Realment estem parlant d'un funding partner, estem parlant de que pugui sortir una empresa, que sé jo, HP, Telefònica, empreses d'aquestes fortes, que realment per ells sigui també tingui un valor el ser el nostre funding partner. Si trobem això i treballarem per tenir-ho, doncs tenim un ingrés addicional. En qualsevol cas, nosaltres esperem arribar a tenir un break-even el quart trimestre de l'any 2014. Tot això que vol dir? Que nosaltres posem primer per davant les activitats, les volem autofinanciar de la manera que hem dit, i després, evidentment, mirarem a veure si aquest break-even, hi arribem abans, arribem després, volem fer més coses. Esperem inclús que tots vosaltres i la gent que són els alumni ens vingueu a demanar coses com per què no fem això, per què no feu allò, per què no seria interessant, etc. Que realment sigui una associació viva, que tingui activitats, i després mirarem la manera en com aconseguir autofinançar-nos. Realment, exacte, això ja seria la síntesi de lo que és la reunió de l'associació. Perdó. Nosaltres volem fer de tot. Com podeu veure aquí, projectes de I+D híbrids, innovació oberta, integracions de missions tant d'enginyeria, arquitectura i de BES. Volem aprofitar que tenim tres branques molt diferenciades per buscar camins que poden ser fronteres o solapes, que realment pugui donar-nos oportunitats professionals a qui li correspongui, a qui vulgui, que sigui aquest un foro on t'ho trobi. Connexions internacionals, l'expansió de coneixement que ens ha explicat el Carles, en fi, fusió de disciplines i experiències personals, qui tingui un projecte i tingui algunes manques, tingui un lloc on anar a preguntar i buscar, i a més es trobi en família. Creació d'oportunitats, expansió en l'àmbit relacional, interconnexió, notorietat professional, personal, etc. Això seria un resum de tot el que nosaltres fins ara volem fer dintre del nostre pla estratègic. Perdoneu si espereu veure una compte de resultats, però hem pensat que no era la manera, i el que hem fet ha sigut dir-vos de quina manera volem nosaltres arribar i a través de quins mitjans volem que siguin les fonts dels nostres ingressos per arribar a fer totes aquestes activitats en la mida que sigui possible. I per acabar, les frases. El que feu pot ser del tot insignificant, però és del tot indispensable que ho feu. Ho va dir el Mahatma Gandhi, dit d'una altra manera. El que nosaltres fem pot ser que algú s'ho pensi que és poca cosa, però per nosaltres és molt important fer-ho. Comptem en que vosaltres ens ajudeu, l'associació és de tots, no és només dels quatre bojos que estem aquí, cinc, em sembla, sis, sinó realment és l'associació de tots nosaltres. El nostre interès és que sigui realment una associació atractiva i interessant. I per això està oberta a el que vulgueu, idees, qualsevol cosa, però que estigui viva. I això és el que realment notarà i nosaltres estarem compensats si som capaços de veure que hi ha una reacció.
trobar el fòrum que hi ha aquí fa només un any, em sembla que era impensable. Per tant, primer de tot, gràcies per la vostra assistència. Perdoneu. Segona, segons m'ha dit un ocellet, hi ha quantitat d'arquitectes avui aquí. Més gràcies que mai, perquè per alguna qüestió històrica no us sentiu atreguts en aquesta associació o integrats o que ningú pensava en vosaltres. Nosaltres estem pensant en els arquitectes, evidentment ho fem amb la mentalitat d'arquitectes que des de la Junta ens estan ensenyant i per tant, gràcies per estar aquí, sou una part important de l'associació i en fi, esperem que d'aquí un any puguem estar molts més aquí i que això es quedi petit. Gràcies. Mentre que us penseu què voleu preguntar, recordar-vos que tota l'ajuda que ens pugueu donar, i quan diem ajuda parlem d'empreses que coneixeu que puguin estar interessades en associar-se a nosaltres, o centres tecnològics amb qui tingueu relació, o centres d'investigació, etc. És a dir, tots aquells elements, actors que ens ajudin a tirar endavant aquest projecte, sisplau, ajudeu-nos. Ens interessa a tots, jo crec, aquest projecte. Un moment, jo també volia... Bueno, el Xavier ha donat unes gràcies molt extenses, però crec que els 11, em sembla que he comptat 11 o 12 arquitectes o enginyers de l'edificació que esteu aquí, crec que és perquè heu vist ja que amb un equipet que formem amb ells tres, la Teresa i jo i l'Àlex, que no ha pogut venir, estem treballant molt dur i estem fent coses, us veiem vius a la xarxa i creiem que és una bona resposta i us donem les gràcies per haver vingut avui. Hola, què tal? Hola. Bueno, yo desde un punto de vista de la Salle, junto con algunos que más o menos hemos compartido actividades aquí, pues vulgarmente hablando, soy el 2881. ¿Recordáis cuando entramos en la carrera y nos pusieron un carnet de entrada? Vale, pues ahora creo que van por el 20.000 o por ahí dando vueltas, ¿no? Entre, vale, no sé, mi compañero Jaume, que también entró conmigo, era aquella época de, ¿tú eres de imagen o tú eres de equipos? Tela, ¿eh? Ya no te digo antes. Yo quería preguntar dos cosas. Has hablado, Henry, de una... Voy a cogerte la palabra. Los americanos siempre acaban las reuniones con un actions to do. ¿Qué esperamos de nosotros? Yo, por ejemplo, esta mañana chateaba con un compañero que estudió el máster de logística conmigo aquí, que yo lo tuve que hacer porque una empresa holandesa me lo financió en su momento. Ya ves, un ingeniero haciendo un máster de operaciones. Pero había que hacerlo para entender comprar y vender y cosas de esas, ¿no? Y tu tarjeta ponía Product Manager. Bueno, yo quería preguntaros un poquito cuáles son las actions to do por nuestra parte. Y este compañero peruano que chateaba con él esta mañana me decía, oye, ¿y cómo puedo yo vincularme desde Perú? Soy el jefe de logística de una multinacional americana en Perú. Tengo a mi amigo, que es Carlos, que sigue en México. O sea, ¿cómo aquellos que nos encontramos aquí o hicimos alguna actividad de e-learning podemos, bueno... Y te digo porque estamos aquí, digamos... reunidos y creativamente pensando, ¿no? Pero, por ejemplo, el día 18, entre varios exalumnos de aquí, con las familias y los críos, nos juntamos y haciendo así somos 15. Ya no te digo con los críos, ¿sabes? O sea, ¿qué quiero decir? Que yo pienso que ese crecimiento del 6 al 8% es totalmente viable, siempre con unos actions to do claros y concisos. Sois 15 y ahora no se trata de ver quién bebe más cervezas o tal, pero os puedo decir que de la mía soy el más antiguo, por decirlo finamente. Tengo un compañero de mi promoción aquí, soy del 73, si no recuerdo mal, hace tanto tiempo que ya ni me acuerdo, y tengo un compañero mío de promoción que está aquí conmigo. Os puedo decir que nosotros cada año nos reunimos, también nuestra promoción, imagínate. Y debemos ser, ¿cuántos? ¿40?
Bien, bien, ¿no? No nos hemos contado ni nos hemos numerado. Vamos sin mujeres y sin hijos, también es cierto. Pero de lo que voy es que, curiosamente, solamente mi amigo Enrique y yo estamos asociados. Ninguno más está asociado. ¿Por qué? Pues porque realmente nadie ha sentido la necesidad, ni ha visto un atractivo especial, ni ha encontrado básicamente esa necesidad. ¿Qué es lo que pretendemos? Realmente la fuerza de todos, para realmente hacer una asociación que tenga ahí una fuerza, realmente vive, que la tengamos para cuando la necesitemos, y si no la necesitamos, pues será un lugar de consulta, de encuentro, muchas cosas. Aparte de hacer cenas, que esto es algo que no hace falta a la asociación, solamente tener una buena relación con nuestros amigos y compañeros, se trata de tener una asociación que realmente sea ese punto donde ahora tengo que hacer tal cosa o necesito tal otra, voy allá y pregunto, y sé que hay unos servicios instalados y montados para que realmente me puedan ayudar, por lo menos intentarlo, y eso no cuesta nada. Nosotros tenemos previsto las relaciones internacionales, aprovechando que la SAIE es mundial, y tenemos previsto con las universidades de México, a mí es que me han dicho tantas que al final me he perdido. Lo que os puedo asegurar es que estamos en todas partes del mundo con el nombre de la SAIE, de Filipinas hasta en todas partes, vamos. ¿Qué quiere decir esto? Primero, cualquiera que esté fuera, que quiera conectarse con nosotros, gracias a Dios hoy en día hay las tecnologías, que ya no les llamo ni nuevas, ya son las tecnologías actuales que nos permiten llegar a cualquier parte del mundo en un instante. Por lo tanto, conectar con nosotros es fácil, y sobre todo a través de las webs. Pero es que nosotros mismos podemos conectar con cualquier parte del mundo, cualquier salida del mundo, ante cualquier oportunidad profesional que pueda aparecer. Es decir, realmente es una asignatura que nosotros tenemos en nuestra cartera, no ha aparecido aquí en el plan estratégico, pero os podemos asegurar de que está ahí. Lo que pasa es que queremos hacerlo por pasos. Primero vamos a consolidar aquí una serie de actividades, darle vida a esta asociación aquí en nuestro entorno, pero siempre con una proyección mirando hacia afuera. Fuera es Europa, primer paso, y después el resto del mundo. Hoy en día el mundo se ha quedado pequeño. Lo que pasa es que yo he entendido que este amigo tuyo es exalumno de aquí. O sea, va trabajando allí, pero es exalumno de aquí, con lo cual puede ser asociado perfectamente nuestro. Y puede estar conectado cuando ya tengamos en marcha el Banco de Conocimiento y todos los fórums. De hecho, está montado para que no tengamos que hacer encuentros presenciales, que también los haremos si es necesario, o con las conferencias y todo esto, pues será momento de encontrarnos. Pero pues, estaremos conectados desde nuestro smartphone o desde el teléfono, tal. Es decir, que ahora ya no existen distancias geográficas, ¿no? Creo que tú querías decir algo. Bueno, primero yo era de equipos, ¿eh? Cuando empecé éramos 70, y tú también, vale, perfecto. Actions to do. Mira, si por lo que tengo entendido, la capacidad de atraer en reuniones como estas o actos como estos anteriormente, no hablo de la junta anterior, sino anteriormente, así como la imagen que se daba desde alumni, no por la junta anterior, sino hablo de hace muchos años, porque seguramente también lo debes saber, no ha sido la más adecuada. De hecho, yo cuando se me planteó, pues tenía mis grandes preguntas en la cabeza si debería hacerlo, porque no se trata simplemente de presentar un plan, y esto relativamente, entre comillas, es lo que podemos estar haciendo cada día, y ejecutarlo será... al principio sin dinero la gran challenge para todo este grupo. El tema está que hemos de empezar a dar un sentido de credibilidad a todos los asociados, y esto es lo más difícil. La única forma que tenemos, y las actions, y aquí está la action to do de todos vosotros, es que si realmente creéis en este proyecto, se lo digáis a los demás. Y espero que la próxima junta, aquí no se reúnan 35, que he contado, 30-35, sino seamos 60. Y la otra, seamos 150. Y esta es la única forma en que se va a poder funcionar. Nosotros, en principio, ya te digo, no tenemos ningún tipo de interés lucrativo. La junta se lleva muy bien. De hecho, cuando nos reunimos, nos reímos muchísimo, nos lo pasamos de teta. Creemos que este proyecto es viable. Y
Y aparte de todo esto, también te tenía que comentar que las actions to do, normalmente los americanos lo que hacen es, vamos a hacer otra, la semana que viene vamos a hacer otra reunión. O sea, los actions to do, normalmente los europeos lo hacemos mucho mejor. Pero bueno, la idea es esta. Vuestra gran ayuda a nosotros es, si creéis en este proyecto, es decírselo a los demás. Porque muchos yo creo que no han venido aquí por decir, bueno, ya viene otro grupito a ver qué puñetas va a pasar. Y no es nuestra intención. Si eso es lo que dentro de unos meses todavía se siente entre los asociados, creo que nos iremos y que venga alguien que lo pueda hacer mejor. Sí, y si me permites, presidente, deciros que ya actualmente el equipo, digamos ejecutivo, que está justo ahí arriba, detrás vuestro, ya está haciendo llamadas a empresas y está haciendo visitas a empresas para conseguir, para ofrecerles esta asociación. Por lo que sé, de momento parece ser que las respuestas no están siendo negativas, sino que están siendo positivas. Y en eso ellos no están solos, nos tienen a nosotros, por si que tenemos que acompañarlos, por si tenemos el contacto de la empresa. Pensar que cada vez que vayamos a ver una empresa, les vamos a explicar el mismo proyecto que os hemos explicado a vosotros. O sea, que nos vamos a saber de memoria, porque presentaciones como esta vamos a hacer muchísimas, porque entendemos que cada vez que visitemos una empresa tenemos que seducirla, ¿no? Tenemos que explicarle pues las ventajas de este proyecto. Y también os lo decimos a vosotros, si tenéis empresas, conocidos, contactos interesantes de empresas que pensáis que pueden encajar en alguno de estos perfiles, acompañadnos también, venid con nosotros, decirnos quiénes son, y irá el Joan Ramón con vosotros, y si el Joan Ramón lo considera oportuno, pues también vendrá Henry, o vendrá Xavier, o vendrá Gloria, o vendrá Teresa, en fin. Ahora mismo ya estamos yendo a visitar empresas. Nuestro to-do es buscar partners. Y el vuestro, pues no solamente hablar de lo que habéis oído hoy aquí, sino si también podéis ayudarnos a encontrar partners, pues casi, casi que mejor, ¿no? Hola, buenas. Mi nombre es Geray, soy exalumno de La Salle. Y yo cuando vine aquí, en principio venía buscando como, hostia, soy de La Salle, nos tenemos que despuntar en algo. Solo por estudiar La Salle ya tenemos un plus añadido y todavía no sé cómo demostrárselo a mis clientes o futuros clientes. Yo tenía la idea de hacer una especie de sello de calidad que nos identifique como has estudiado en La Salle, tú tienes un plus más. Sería otra fuente de ingresos, entiendo. Bueno, mi experiencia con las certificaciones, que están bien porque te dan esa puntuación digamos, en una lucha por conseguir un contrato, etcétera, tienes esa puntuación, pero que al final no dejan de ser clasificaciones que una vez que las hemos conseguido ya las tenemos, la ISO, en fin, todas las ISOs, ¿no? Yo creo que la solución no está en una ISO, la solución no está en un sello. El sello lo construiremos nosotros cada día haciendo este proyecto y consiguiendo los objetivos que nos marquemos. Si somos capaces de gestionar de verdad el conocimiento, de conectarnos, de crear, de innovar, de crear el entorno adecuado para que se creen proyectos con el sello alumni de La Salle, esto sí que nos va a enriquecer como profesionales a todos. Es decir, yo lo que quiero es que vosotros seáis profesionales de éxito, porque esto será mi tarjeta de presentación como exalumno de La Salle también. Es decir, las certificaciones, hombre, pues para los ministerios. Pero en el mundo real, el cliente lo que quiere es saber si funciona, si eres bueno, en dónde has trabajado, qué experiencia tienes, qué conocimientos has acumulado y qué capacidades tienes de llevar a cabo pues, un desarrollo con mayor o con menor éxito, ¿no? Y esto es precisamente lo que desde aquí todos tenemos que trabajar. Es decir, yo voy a intentar que vosotros, por solamente el mero hecho de haber estado en La Salle, estéis mejor reconocidos, ¿no? Esto ya lo ha conseguido IESE o ESADE, ¿no? Hay algunas que esto ya lo han hecho. Pero también decías, has dicho una cosa muy buena, y has dicho, yo como exalumno de La Salle, a mí, ¿qué me diferencia, ¿no? Para empezar, una de las cosas que nos diferencia con respecto, por ejemplo, a estas dos que he mencionado, es nuestro perfil marcadamente tecnológico. Y esto es algo que tenemos que explotar.
porque salvando las distancias y con toda la humildad del mundo, cuando hablan de empresas de universidades americanas de éxito, ¿no? Como Harvard, como Wharton, como muchas otras, ninguna tiene el posicionamiento tan concreto en temas tecnológicos como el MIT, ¿no? Bueno, pues hombre, me parece un poco pretencioso quererme parecer al MIT, pero ¿por qué no? Si soñar es, ¿por qué no podemos soñar? ¿Y por qué no podemos trabajar en esa dirección? Vamos a explotar ese perfil tecnológico que tenemos y ver qué resultados puede tener en el ámbito de la gestión, en el ámbito del cruce de disciplinas entre ingeniería y arquitectura. Vamos a trabajar todo eso, porque de ahí está todo por hacer, todo. Bueno, uno de los grandes problemas que, por eso es mi punto de opinión, que se tiene aquí es, existen muchos grupos, como el que mencionaba, de las 15 personas. Yo también me junto con los de mi promoción y nos juntamos 20. Hay mucha gente, hay 12.000 individuos afuera que han estudiado aquí y que habrá de todas las categorías, de todos los conocimientos, pero uno de los problemas que se ha tenido es que no se saben dónde están. Entonces estamos intentando primero identificarlos, contactarlos y conseguir que todos nos conectemos. Este es el gran problema de la SAIDE con alumni. Hemos sido capaces de mantener la relación con los que han estudiado con nosotros o los que estamos más afines, pero como grupo social, entre comillas, no hemos sido capaces. Y esto es un trabajo que estamos haciendo. Y tienes dos formas. Una, evidentemente, buscar donde puedes, en las bases de datos, que tenemos un par. Y luego, lo que es muy interesante, mirando ya hacia adelante y no mirando hacia atrás, es estar seguros que estamos en contacto continuo con los mil chavales que salen con el título debajo del brazo cada año. Esta es la única forma. Entonces, si pudiéramos juntar, no los 12.000 porque esto va a ser imposible, porque juntemos 5.000 o 3.000, esto puede ser impresionante. Lo que pasa es que ahora estamos, pues mira, aquí hay de 700 y pico asociados, somos los 35. Exacto, y este es uno de los problemas. Y además la imagen que se ha dado no hace 6 años, sino anteriormente de este grupo, o sea, de alumnos, ha sido deplorable, por muchas razones, que ahora no voy a entrar ni tenemos por qué discutir de esto, hemos de mirar hacia adelante. Pero claro, los pocos que han tenido alguna experiencia no ha sido buena. Entonces, sí que es cierto que todos los que hemos estudiado en la SAIDE, con todas nuestras diferencias, tenemos ese perfil, y todos tenemos el mismo perfil. Gente que, por casualidad, hace 2 meses en un avión me senté al lado de un chaval. Un chaval no, ya tenía mi edad, o sea, ya era algo más mayor. Un chaval. Y estuvimos hablando, y parecía mentira bien que congeniábamos respecto a hablando del trabajo, de la economía, etcétera, etcétera. Resulta que era exalumno de la SAE. Y entonces le pregunté, ¿usted, tú conoces alumno? Y, no, tengo ni idea. Y entonces, ¿tú cómo mantienes tus contactos? ¿Cómo te mantienes al día de las nuevas tecnologías? Pues me voy a SAE. O a ISE. Y entonces le dije, si para ser socio de exalumno, ¿es una cuestión de dinero? Dice, no, yo soy director general de una fábrica, si no se trata de 30, 50 o 500, yo lo que quiero es que me dé un servicio. ¿Cómo me atraerás a mí? Trae gente que me enseñe en algo, ponme en contacto con la gente que ha estudiado conmigo en diferentes años y que puede hablar de mis inquietudes y de necesidades, tanto a nivel profesional como personal. Porque nos guste o no, ya te digo, tenemos un perfil muy, muy concreto, y siempre que acabas te das cuenta que con alguien te llevas muy bien, normalmente todos hemos estado en la SAIDE. Esto a mí me ha pasado 40 veces. Está claro, bueno, es lo que te decía Carlas, ¿no? Que si esto funciona, empezaremos a tener repercusión social, ¿no? Que es un poco lo del otro día del Colegio de Arquitectos. Ya empezamos a que nos digan, oye, hay una conferencia, no sé dónde, la SAIDE Alumni puede estar. Entonces, poco a poco, el estar presente en actos del sector y tal, empezaremos a estar reconocidos rápidamente por los clientes. O sea, es un pez que se muerde la cola. Sí, hola, bon vespre. Em dic Joan Albert Escofet. Sí, sense micro? Hola. Sí. Estic una mica fònic avui, m'haureu de disculpar. Tranquil, tranquil. Jo volia que fóssim conscients que hi ha una dificultat inicial. Seria la parlàveu de SAIDE i ESE. Jo sóc també exalumne de SAIDE i d'ISE. Hi ha universitats com aquesta que ha viscut de fer bons enginyers.
hi ha altres universitats que viuen de fer bons economistes, diguem, però també de fer de vendre bé el seu networking. I ho tenen clar des del primer dia, és a dir, des del primer dia que comencen primer de dret, saben que han de valoritzar el networking i llavors tenim una dificultat inicial. Jo us volia felicitar, disculpeu perquè avui estic malafònic, us volia felicitar per l'enfoc de crear estructura. Jo sempre que he pogut parlar amb algú, amb el Miquel Àngel, amb el Javier, sempre he dit que s'havia de crear estructura. Ara, per no continuar amb un enfocament vocacional, és a dir, només per la magnitud que té la Salle ha de tenir una estructura digna d'exalumnes, d'acord? I aquest punt el veig així. Ara, en relació a aquesta estructura, plantegeu-vos alguns escenaris també de màxims i de mínims, és a dir, les previsions que heu fet, jo crec que és coherent buscar uns escenaris una mica més de mínims per si passar de 750 cap a 1.300 o el que sigui no és possible, tinguem diferents escenaris per veure com ho podem actuar a posterioritat. No? Jo mai he tingut del tot clar si l'enfocament és moltes activitats o poques i consolidades. És a dir, no sé si prefereixo 10 breakfast amb 30 persones o 30 breakfast amb 10 persones cada breakfast. Això és un element que s'haurà d'avaluar. En tot cas, si iniciem un ventall ampli d'activitats, veurem què ens funciona millor i què no ens funciona tan bé, en aquest sentit, d'acord. Però pensem molt estructuradament quines activitats hi donarem més pes. Si hem de fer menys, fem-ne menys. Després, sí, hi ha un element que no només depèn dels exalumnes. El creixement d'exalumni va molt lligat al creixement de la valorització de la pròpia La Salle. Jo sempre que he parlat amb el Miquel Àngel li dic campus, jo he anat a estudiar als Estats Units, també soc exalumne d'una universitat als Estats Units. Un més similar als campus americans que he vist a Espanya és La Salle, que si Lluçanès, quatre camins, el de baix, el de dalt, això ha anat creixent i això és un més similar a un campus americà. Posem un valor, fem un servir. Passem a anglès. Avui mirava pàgina d'internet de La Salle, la part de multimèdia, la part de DOM, tot estava en anglès, currículums en anglès, té molt sentit, vull dir, els idiomes, tots els que estem més en gestió que en enginyeria, encara que siguem enginyers, sabem la importància d'això, també posem un valor. I després, bueno, en relació també a la part més tecnològica i d'àmbit de gestió, no oblidem la part de gestió, vull dir, la gent que estem en gestió, molts cops doncs, també estem a IES, estem a ESADE, estem a diferents àmbits, però hi ha molts professionals d'altíssim nivell que per donar valorització a La Salle els tenim que tenir identificats i tenim que saber qui són i els tenim que fer circular de quan en quan, com qui diu, per dir-ho així molt col·loquialment d'alguna forma, no? Però bé, en tot cas, disculpeu que avui trobo molt malament, però he volgut estar aquí, us volia felicitar, donar-vos ànims i bé, jo seguiré pagant La Salle i tota la... T'aplaudim. A mi, si puc respondre una mica, jo per la situació que estic aquí a La Salle treballant i aprofitant el teu comentari, que això també ho volia dir jo abans, aquí quan hem vingut a parlar de La Salle Alumni, i parlar de l'associació, dels beneficis que pot aconseguir el soci de La Salle Alumni, no ens oblidem que darrere hi ha La Salle, que és una mica, seguint el que tu has tocat i has parlat del germà Miquel Àngel, La Salle, com qualsevol universitat avui, doncs, està dintre d'aquesta situació econòmica difícil, molt difícil. Però La Salle, siguent amb mentalitat innovadora, ha anat avançant, ha anat creant programes nous, ha anat innovant. Llavors, dintre d'aquesta innovació, i per això va haver-hi fa un any aquesta conferència del gap entre universitat i empresa, La Salle s'ha adonat de que, igual que des de La Salle estem molt a prop del món acadèmic i de les universitats, si m'ho deixeu dir, però costa estar a prop de l'empresa, l'empresa també li costa estar a prop de la universitat. Per què? Doncs, a vegades per la cultura que hi ha empresa i la cultura universitat, perquè són maneres de fer diferents. Llavors, una mica, La Salle Alumni, què ha de ser? Una mica ha de ser aquest pont
entre universitat i empresa. O sigui, ha de ser aquest lloc on nosaltres, la comunitat, ens trobem a gust, sapiguem que l'empresa pensa d'una manera i la universitat pensa d'una altra o es comporta d'una altra, però que tots tenim uns interessos comuns. I lligat amb el que deies, a mi em sembla que part de l'objectiu de la Salle Alumni ha de ser que la Salle, la institució com a tal, l'escola, agafi força i agafi pes, perquè una cosa sense l'altra no té cap finalitat. O sigui, per mi, què hem de, com de actions to do? Doncs per mi el que hem de fer és, partint de tot d'aquest resum de comentaris que hem fet, és sortir i explicar que s'està fent alguna cosa diferent. Somiem una mica, també és bo somiar, deixar-se portar, tinguem il·lusió, l'economia està malament, la gent parla sempre, avui la borsa ha baixat, em sembla un 2%, una animalada. Pensem que tenim projecte, pensem que gràcies a la Salle Alumni i tot l'esforç de les persones que treballen a la Salle i tot l'esforç dels antics alumnes, jo diria, pensem que hi ha projecte. Doncs per mi és, si dels 700 associats, només que cada un de nosaltres aconseguim portar un amic de classe que vam estudiar junts i fer-lo soci, ja en tindrem 1.400. O sigui, no ha de costar tant. Ara hi hem de creure. Hem de veure que és una oportunitat pels associats i una necessitat per la Salle, com a institució, com a escola d'arquitectura, enginyeria i ves. És que res. Volia contestar un parell de coses. A veure, màxim, el mínim, jo crec que el que hi ha de ser és realista. Llavors, el problema de posar mínims és que al final si poses un màxim i un mínim acabes amb el mínim, perquè no és el més còmode, però és el més natural de fer. Jo crec que és realista, és agressiu, evidentment que és agressiu, però hem de ser realistes. I això no té, jo sota el meu punt de vista no té cap mena de sentit si en dos anys som un 5% més. O sigui, aquí n'hi ha que trencar el que no s'ha fet durant molts anys, com tu bé has dit, no? I està molt fragmentat tots els exalumnes de la SEI, molt fragmentat. Aquí la tasca és com els posem junts. I aquí vosaltres teniu un paper primordial. Després parlaves de l'estructura. Crec que, no sé si saps com estava abans, si has parlat amb Miguel Àngel, ho sabràs, abans d'entrar és el primer que vam demanar. O té una mica d'estructura i posem aquí gent que no estigui a la Junta, que siguin remunerats i que tinguin això endavant i executin, això no funcionarà, això és evident. El bo és que la SEI crec que s'ha donat compte que això és una pota molt important cara al futur, especialment en moments com estem ara a nivell econòmic. La idea de l'estructura, aquí el que per almenys a aquesta Junta li interessa és deixar una estructura que passi qui passi per la Junta o per l'estructura executiva, això tiri endavant. No, que no sigui depenent com pot ser ara que estem aquí quatre, que tenim quatre contactes i això tira endavant. No, el pròxim que vingui aquí que segui i digui, hòstia, aquí n'hi ha una estructura, tenim uns contactes i ja no es tracta de lo important o no important o el lloc de treball que jo tingui o els contactes que jo tingui, que també és important, però que l'estructura porti a que això tiri endavant, no sigui individualitzat sinó per l'estructura mateixa. I després, el tema de la gestió i identificació, aquesta és la tasca. Gestió no estic gaire preocupat, estic més preocupat per la identificació que tu deies dels alumnes, perquè les dades que tenim són bastant pobres i el que tenim més, et diria, més actualitzat i que ens estem volcant allà una noia trucant a tothom per actualitzar dades, etc., és la reunió que es va fer o el míting que es va fer ja al Liceu. Aquesta és la que tenim més actualitzada, a part dels 700 associats que tenim. Com el del Liceu ens indica el potencial que tenim. Sí, efectivament. Sí, sí, sí. Encara que siguem els que som avui, podem tenir el potencial. Hem trucat a tots els assistents al Liceu, eh? Sí, no sé si hem acabat encara, però sí. Però sí. És curiós que, sí. I aquí veus els diferents punts de vista, els que hi han patit la història de l'Alumni durant molts anys veuen això com un èxit. Si a mi em preguntes personalment, tenint 700 associats, això és un fracàs terrible. Val? Perquè ho miro en positiu. I crec que abans no se presentaven ni 5 persones. I això és un èxit. I espero que, ja dic, que us puguem arrossegar
perquè les pròximes... No es tracta d'incrementar el nombre d'associats, a mi no m'interessa és veure un fòrum i que pugui explicar coses, tota aquesta junta, i que puguem parlar i que em puguis criticar a mi o a qualsevol de nosaltres, i que per, no, no una crítica per criticar, hòstia, que no m'has d'enviat, no, no, escolta'm, com has fet ara, podíem fer això, a l'anglès és un punt, per exemple, que jo veig molt fluix, no només a d'aquesta escola, ho veig a molts llocs, i si tu has estat a estudiar als Estats Units ho saps perfectament, o sigui, a l'anglès ja no és un plus, és un must, o el tens o no tires endavant, i és així de clar. Llavors aquesta tasca de fer-ho entendre, sobretot els que estaven acabant, és molt important, i jo personalment crec que no s'està fent, o s'està fent d'una forma, no donant, s'està fent però no se li dona la importància que es hauria de donar. I en tot cas no oblidem identificar molt bé els elements que donen valor a ser de l'associació. Efectivament. És a dir, i a nivell més tàctic, tampoc oblidem les possibilitats de discriminació de preus, és a dir, a ESADE i ESSE fins i tot inicien amb quotes baixes que van incrementant al cap dels anys. D'alguna forma, no oblidem que hi ha diferents possibilitats i que si vas pagant poc a l'inici, després ja dir que no, doncs, encara que et doblin la quota... Això ho tenim contemplat, i també és una qüestió de... perquè s'espera que la gent, a mesura que va avançant la seva carrera professional, té més potencial a pagar. Però això de xifres de quotes, de quan pagues molt o poc, és com quan te passa a comprar la roba. Gastes 10 euros una samarreta, dius, hòstia, que barata, però els 3 dies o la tercera rentada l'has de llançar, o compres una de 80 i dius, hòstia, que cara, però al cap d'un any la tens i és superxula encara. I aquí és el mateix. Quins serveis et donen pel que pagues? I aquest és, trobar el balanç no sempre és fàcil, eh? Però és evident que tenim que tenir una evolució. Ja no faig cap més intervenció, perquè ja no puc. Jo crec que la universitat en si ha fet un creixement de valorització important. Jo he vist un canvi des de fa un temps, que això pot ajudar molt a la part d'exalumni també, si siguem conscients. Perfecte. Només una dada, perquè ens animi a tots al Liceu, quan vam fer la identificació, per cada exalumne que va anar dels que diríem federats, per entendre'ns, van anar 7 que eren simpatitzants, és a dir, exalumnes perquè no estaven dintre l'associació. Imagineu el potencial i encara el poder de convocatòria que té alumni, i que això és el que ens anima a tots a dir, bueno, això no està mort, realment encara hi ha gent que pensa en la SAIE i que aquest és la bo que s'ha perdut, encara el podem reconstruir. Per tant, és només una dada que ens anima a tots. Sí, jo volia remarcar aquesta tasca de recerca que heu fet amb la gent que vam acudir al Liceu. Jo sóc de la promoció del 80, i vaig fer també la primera promoció del màster amb el castellà. Hombre. Sí, sí, sí. Jo també vaig estudiar. Jo vaig ser la segona. Sí, sí, jo vaig ser la primera. Vas fer la rata d'Índies. Sí, senyor, sí, senyor, sí, senyor, sí, senyor. Jo venia també de la Salle Condal. Ah, mira que bé. Sí, sí, sí. També vaig fer aquí a Volanova COU, després Teleco. Molt bé. I bueno, volia dir que jo vaig anar-hi al Liceu, jo vinc a Madrid, no? I dic, ostres, que bé, que ara ens podem trobar una altra vegada, no? Però notava faltar això, que no havia passat res després del Liceu. Com mínim la gent que estaven fora no van reure res. I vaig reure una trucada vostra fa 10 dies, una cosa d'aquestes, i he aprofitat que ahir i avui estava de visita professional aquí a Barcelona, no? I m'he quedat i encantat de trobar-vos. No, i a veure si aquesta vegada sí que ho tiro endavant, vamos. Sí, home, amb això estem, i la veritat és que tenim moltes ganes. Sí, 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 pues era això solament. Molt bé, moltes gràcies. Que sapigueu també que tot això que està passant en aquest moment s'està filmant i es penjarà a la xarxa, sí, tant amb el que dieu, però el que sí vull dir és que hi ha alguna més després d'aquesta reunió que tindrà una projecció, una difusió, i que això pot ser aprofitat perquè la gent vegi aquesta activitat que nosaltres estem intentant tenir i promoure. No s'acaba aquí, això, evidentment. Sí, hola, bona tarda. Mira, jo sóc Albert Lladó. Bueno, tinc l'honor també de liderar una altra associació professional que no ve en aquests moments en el cas. Un potencial centre col·laborador. No? Vosaltres igual sí, pot ser mutu. D'haver sóc el president d'una associació internacional dintre de l'àmbit de l'auditoria de les TIC, de tot el tema de seguretat i tot el tema de governança. Jo, disculpeu que he arribat 5 minuts tard,
per la meva part, doncs, us animo en aquesta tasca que jo porto, doncs, a l'altra associació fent-ho, i sé que és molt, molt difícil i és el mateix escenari. Us animo, us recolzo i el que faci falta, doncs, podeu comptar amb mi. I dintre de tota la presentació, que ja arribat 5 minuts tard, però hi ha dues coses que no m'han quedat clares, no? La primera és d'aquests patrocinadors, però jo també em busco i costen molt, no? I bé, he vist aquí unes xifres, doncs, bastant dignes, o sigui que el target de clients, vull dir, té que ser molt reduït, estem parlant de 10 o 15 que es puguin permetre igual fer aquests desembolsos, o jo ho crec, eh? Jo no he vist clar quin és el retorn que en aquests patrocinadors aportant aquestes quantitats pot tindre. Veig com a molt, doncs, des d'un punt de vista de selecció, però tampoc acabo de veure que es puguin estalviar econòmicament aquesta part. I l'altra cosa que ja dic, heu dit que una miqueta que he vist és, heu fet una miqueta un pla de creixement, no? I m'ha sorprès, dic, bueno, som 700, de 700 passem a 1.400, crec, o 1.200, l'any que ve, que jo no ho he acabat d'entendre perquè he vist que hi havia 1.000, precisament 1.000 enginyers, és la previsió que surtin, no sé per què no comptes amb aquests 1.000. Sí, sí. D'alguna manera, 1.000 més 700, sí, o 1.700. Sí, bé, podem una mirar... miqueta que... Bueno, sí, aviam, nosaltres estem segur que les xifres de creixement les pulveritzarem, perquè sense haver fet res, perquè sense haver fet res, ja érem 700 i pico, i les trucades que s'han fet a exalumnes o associats on els hem explicat tal, el retorn ha sigut molt, molt positiu. El que passa és que el nostre mercat no és el mercat d'alumnes que s'acaben de graduar, sinó és el mercat del total d'exalumnes de la Salle. Aquells 12.470 que tenim a l'any 2012, per nosaltres el nostre target és aquest. I anirem a trobar, no només assegurar-nos aquests 1.000 que acaben de sortir, però que cada any hi hagi un pico d'exalumnes que ni se'n recorden de la Salle, que tornin a la Salle i que es connectin amb nosaltres. Llavors què fareu? Els integrareu directament? Sí, sí, clar. I en quant a... O sigui que jo crec, xifres no són realistes, estan a la baixa. Home, jo sincerament crec que... No, millor, eh? Jo crec que les xifres de creixement d'associats són conservadores, perquè tota la feina que es fa i que es farà atraurà a molts exalumnes que no, en fi, que no trobaven contingut en una associació d'antics alumnes, que bàsicament donava un servei de vostre treball i clar, quan ja ni te'n recordes de l'any de la teva promoció, el servei de vostre treball, doncs no t'interessa gaire, no? A la pregunta que has fet de què creiem que atraurà aquestes empreses, jo diré el que penso, però podem preguntar-li al Henry, que representa precisament el nostre primer reference partner, i li preguntarem què és el que troba d'atractiu. Jo crec que... Bueno, més que atractiu, quin retorn. Sí, sí, sí. Home, per una empresa que l'únic que vol és, doncs, estar connectat amb un centre universitari que detecti talent, per anar agafant talent i incorporar a la seva empresa, un mentoring partner està molt bé, no és molt car, un procés de selecció de personal és molt més car, tenir algú que vagi vigilant l'evolució d'un enginyer o d'un arquitecte que tingui un perfil molt concret, em sembla que ja és un retorn. El retorn del Knowledge Development Partner, abans ho hem comentat, no? En el cas d'HP, si les empreses cada vegada estan veient molt més clarament que no poden desenvolupar amb les portes tancades, sinó que s'han de relacionar no només amb centres tecnològics, que ja ho fan, i amb centres d'investigació, que ja ho fan, sinó començar a obrir els seus projectes de desenvolupament a altres empreses que desenvolupin algun dels components d'aquell producte que estan desenvolupant i que s'emportin una part de la propietat industrial, no? Comencem a entendre que potser val la pena sacrificar una part de la propietat intel·lectual o industrial a canvi també de reduir els riscos de la inversió en innovació i en recerca, que acostumen a ser molt cars i moltes vegades no tenim tan clar que acabin sempre a bon port. La innovació té un risc molt elevat. Vol dir que des d'aquest punt de vista està connectat amb una comunitat innovadora, amb una comunitat que gestiona coneixement, que està connectada amb la universitat, que està connectada amb altres empreses del mercat,
Només això ja és, per a aquest tipus d'empreses que innoven, per mi un retorn claríssim. I en el cas dels Reference Partner, a part de, home, doncs prestigi per estar associats i que la seva imatge surti constantment també amb en fi, les seves comunicacions de l'alumne i tal, que jo quasi que li preguntaria amb ell. A veure, jo crec que si ho mires a nivell quantitatiu, en aquest país, poca. Qui normalment té el perfil d'empresa que estarà molt interessada és la multinacional. Per què? Què ens ha donat a la meva empresa en aquest moment? Si mires la demografia, a Europa estan cap a baix. Això acabarà dins d'entre 10 i 15 anys, que l'oferta natural d'enginyers que surtin titulats, etc., serà molt menor que la demanda. En la qual el que ens dedicarem és a robar els individus de les altres empreses. Ja saps immediatament el que passa quan passa això. Les multinacionals, el que estem mirant ara és precisament arribar amb un link a les universitats per poder agafar a la gent, i ara sí que globalitzo una mica Europa, de països com pot ser, sobretot, mira, ara Espanya és un d'ells i Irlanda, per exemple, és un altre d'ells, que la gent surt amb el títol i diu, bueno, ara no tinc treball. Això és una inversió molt bona, perquè ja saps que els headhunters, jo, per exemple, tinc un budget de 400.000 euros per pagar recerca d'individus, de gent que tinc que incorporar. D'aquests, un 40% són rookies, sense experiència, etc. Encara perquè ets a Alemanya, si és un enginyer, tinc que pagar un any de salari. El senyor del headhunter que me l'està buscant, i em diràs tu, el headhunter, si me'l filtrarà, etc., com ho poden fer aquí. I a més aquí l'agafo i tots contentíssims. I t'asseguro que la competitivitat i la qualitat dels enginyers d'aquesta casa, per almenys comparat amb els altres llocs, és, jo crec que bastant superior. Això jo espero que et doni una idea del per què, i també fer els números és bastant fàcil, eh? I això surt a compte. Ara, si em dius, només Espanya? No, evidentment que no. A part de les típiques avantatges, que per exemple aquest tipus de partner, ara, a veure, jo faig reunions europees i porto uns, seiem una vegada al trimestre, ens seiem els 14 que portem tota Europa. A mi fer-la en un hotel que em cobraran l'hòstia, que em donin aquí una sala que, a més, signat sota contracte de confidencialitat, agafo a dos que em designi la SAIE, que s'ho mereixen pel que sigui, per anys, que estigui acabant, que tingui bones notes, etc., els convido als tres dies de reunió. Això dona molt caliu, no només a la universitat dins cara a aquesta empresa. Si això ho poguéssim fer amb 15 empreses, això seria meravellós. I això és el que corre entre la gent. Això és, quan un alumne ha estat aquí i ha tingut aquesta experiència, diu, hòstia, he anat allà tu i ara sé com funciona. Perquè això jo crec que és el realment atractiu quan acabes la carrera. No només el fet de que volguessis un treball i te'l donguin, o l'aconsegueixis, que això és molt important, sinó si abans, i aquest és un gran defecte d'aquest país, per exemple, a Alemanya, abans d'acabar la teva carrera necessites 6 mesos sellats d'experiència en una empresa. I estàs allà de vedere, entre comilles, dins de la teva àrea tecnològica, però tens que estar allà, no només perquè puguis aprendre a nivell tècnic, sinó què és el polític de l'empresa, què li passa quan està cabrejat i té l'enemic allà, i que això és important. I això en altres països com Alemanya ho tenen que fer. I aquí no, i aquí la gent acaba surt amb el titulet, i com vinc de la SAIE, de més, hòstia, em donaran director comercial i guanyaré la tira de peles. Doncs no, ja no funciona així, per desgràcia. Els que érem d'equips fa molts anys ens venien a buscar, gràcies a Déu, però els d'ara no. Necessiten un perfil molt diferencial. Abans l'oferta era una i era molt pocs i es mataven per nosaltres, ara no. O sigui, el fet de l'anglès ja no és un valor afegit. El tenir l'MBA a la mà i parlar anglès ja no és un valor afegit. Ho era fa 20 anys, però ara ja no. Hi ha molta gent que té l'MBA i ho albès i parla anglès. I no parles només anglès, parla el xino, parla l'alemany i parla el francès. I això és el que la gent que està estudiant aquí té que saber, que quan surti a fora la competència és horrorosa, és tremenda. I tenen que ser conscients de que han de portar un valor afegit, que jo crec que aquí, no només en aquesta casa, en moltes universitats, per no dir totes, no s'ensenya. I tenen una tasca important per poder trobar un treball. I cada vegada més, i un dels valors afegits, que siguis flexible de sortir, per exemple, d'aquest país en aquests moments. No et dic de dins de 10 anys perquè no sé què passaré. Moltes gràcies. I ànims. Gràcies.
No sé si ho sabeu també, però aquí tenim, a la Casa de la Salle, tenim professionals que organitzen events, que estan a disposició nostra de, com a alumni, que és una part d'aquest retorn que comentava el Henry, a l'hora de fer actes tan interns dins d'una empresa com externa a nivell de clients, amb la possibilitat d'un apoyo tecnològic de primeríssima línia, que el George Lucas ja el voldria. Tot això és, està aquí a la recàmera i està pendent d'explotar i està al nostre abast, perquè no som només una escola de negocis, sinó som una escola de negocis, som una escola d'enginyeria, som una escola d'arquitectura i tenim a l'abast aquí molta recerca, molta tecnologia i la tenim. No hem de fer res més que fer-la servir i llavors podem ser realment innovadors a l'hora de preparar events que ningú es pensi que poden ser realment impactants per les empreses que organitzen aquí amb nosaltres. Tot està per fer. Més preguntes? Espera, afeu el micro perquè si no els de darrere no us sentiran. Que fa pendent i la veu baixa. Sí, bona nit. Em dic Enric Arilla. Soc el company que al que es referia el Javier abans. Jo sóc soci, soci de la Salle, diguéssim, dels exalumnes, si per soci s'entén que pago la quota, de sempre. Però només he vingut a dues reunions. La primera, la que es va votar aquesta junta, perquè m'ho va demanar el Javier, em va fer i vaig venir a donar-li el vot. I ara li acabo de dir, quan hem entrat, que avui havia vingut a fer un seguiment de si aquest vot estava en bones mans o no. Us felicito perquè realment veig una junta molt il·lusionant i sobretot m'ha agradat molt l'enfoc perquè és absolutament diferent del que esperava i no perquè és el que desitjava, sinó perquè és el que esperava realment, que és el que fa la majoria de la gent. Jo, em perdonareu, però no aquesta associació, sinó la majoria d'associacions tenen molt poca credibilitat, molt poca credibilitat. Perquè al final aquestes associacions, la idea que té la gent és algun organisme que ofereix un catàleg de productes i això que es parla per aquí de quin serà el retorn de la meva inversió, que és la quota que pago, és si faré servir el descompte del gimnàs o... jo us explicaré una anècdota que m'ha passat aquest dematí. M'ha arribat la quota de la mútua i a un conegut li he comentat que m'havien fotut una clatellada impressionant. I em diu, però tu no ets soci d'alumni? Dic, sí. I no has demanat el descompte? Dic, sí, però m'han dit que el meu no entrava. És a dir, només era el de la UPC i el de la UB, però el de la URL no. Diu, ah, és que la teva associació és dolenta, noi. Aquest és el concepte que impera amb els, si més no, ja no dic amb la gent més jove, les noves generacions que surten ara, però us puc dir que amb els sèniors, que és el que hem viscut, això és el que hem vist i això és el que tenim al cap. I aquest és el concepte que jo veig que vosaltres voleu trencar, però us costarà molt. I tornant a l'Actions to Do, que dèieu abans, jo suggereixo que el primer és fer molta pedagogia, perquè si no expliqueu aquest projecte molt bé, primer, com dèieu abans, heu d'identificar a qui l'heu d'explicar, però després l'heu d'explicar. I l'heu d'explicar molt bé, perquè la gent està molt cremada d'aquest tipus de coses, no es creu res. Aleshores, s'haurà de fer aquesta pedagogia, la qual nosaltres suposo que com a associats podem contribuir també, no? Perquè això, el boca a boca, funciona. Però teniu una tasca molt important en aquest sentit, perquè el concepte que vosaltres intenteu imposar, que em sembla, la proposta que feu em sembla molt interessant, és bastant atípica, si més no pel que jo conec, i per tant costarà d'entrar. És un producte nou en el mercat, per entendre'ns, i per tant costarà. Hi haurà una certa feina. D'una altra banda, també tinc que dir que jo veig que hi ha dos grups clarament diferenciats, els exalumnes sèniors i els juniors. Dintre dels juniors jo crec que tindreu menys dificultats d'explicar aquest projecte. Primer, perquè esteu basant el projecte aquest no en una obtenció d'uns serveis tangibles, com és el retorn aquest del descompte de no sé quines coses, sinó que el benefici que un pot treure de pertany a aquesta associació és el fet d'accedir a un coneixement que ben connectat i ben tractat pot esdevenir amb un retorn interessant. Però estem parlant d'un intangible, en tot cas. En tot cas. Aleshores, si més no la meva generació, que juntament amb el Javier ja hem dit, ja ens hem exposat que eren dels més antics de la sala,
Aquest concepte no el tenim del tot clar. És a dir, això deu tenir un retorn d'un intangible, no està massa clar. Som potser massa pragmàtics, perquè segurament es van educar en aquest sentit. Però és veritat que a mi em fa molta gràcia, fa molts pocs dies assistir a una altra conferència, a un breakfast aquí a la Salle també, i es parlava del tema de l'exportació, per exemple. No? Aquest país hem començat a pensar en l'exportació quan no tenien més remei, però mai no hem tingut aquesta predisposició, com no la tenim tampoc a compartir el coneixement, perquè ens passem la vida mirant-se el melic. Som endogàmics, absolutament endogàmics. I això a unes certes generacions costarà molt de canviar. A les noves generacions tenen dos avantatges. No tenen aquesta mentalitat i a més tenen un domini de les tecnologies que permeten aquest intercanvi del coneixement molt fàcilment. Les antigues generacions, és a dir, d'aquests 12.000 i pico exalumnes, doncs un percentatge important, ni tenien el domini de les tecnologies per accedir a aquesta informació o a aquest coneixement i a més no tenien la mentalitat de fer-ho. Perquè ens creiem que si jo li explico no sé què a no sé qui, m'ho copiarà. Et puc fer una pregunta? Sí. Tu acceptaries que t'oferíssim que fossis un mentor d'algun júnior? Ostres, això no es fa, home. Això m'ho dius en privat. No, ho dic perquè a lo millor, des del punt de vista d'un sènior que ja té tota l'experiència a les seves esquenes, el fet de poder acompanyar un jove en un determinat moment de la seva carrera professional, a mi, per exemple, em faria il·lusió. Jo trobo que és una cosa xula, perquè hi ha una transferència de la meva experiència. Tots hem sigut joves i tots ens hem trobat amb problemes professionals i al final hem acabat sempre explicant-ho a la teva colla d'amics, que és de la teva edat, amb la qual cosa els consells que acabes rebent... Jo puc dir que nosaltres a la nostra empresa hem tingut sempre personal en pràctiques provenent de tant d'aquesta universitat com de l'OPC, hem tingut gent del Centre Tecnològic de Vilanova, hem tingut gent, diferent tipus de gent que ens han demanat perquè jo he tingut contactes o amistats a nivell de responsables allà i ens han demanat si sisplau podíem acollir determinades persones o bé perquè fessin un procés de pràctiques o bé perquè passessin uns mesos amb nosaltres, coses d'aquest tipus. Ja ho estem fent. De manera, Carles, jo conec l'Enric i la resposta és sí. El conec suficient perquè faria de mentor. Vull aprofitar l'exposició que ha fet l'Enric perquè crec que ho has posat molt bé, un fet amb el qual ens hem trobat en el moment de plantejar quin era aquest pla estratègic, per on teníem que anar, quines activitats havíem de fer. I de les primeres esquemes que nosaltres ens vam plantejar va ser anar en dues direccions. Una, acollir les tres branques de la casa. Hi havia una polarització d'enginyeria de tota la vida i s'havia ajuntat una mica al BES, però l'arquitectura estava desconnectada completament. Aquesta va ser la primera prioritat, és a dir, ser l'associació de tothom. Això implicava automàticament que havíem de fer coses, activitats, etc., per cada branca, perquè de seguida, i per això era el motiu d'integrar gent com són la Glòria i la Teresa, en el cas de l'arquitectura, que ens expliquessin les necessitats de la professió perquè les nostres activitats no estiguessin enfocades sota el prisma d'enginyeria en el qual ens hauríem estavellat una altra vegada amb tota la bona intenció del món però anant per un camí equivocat. S'estan fent accions, les estan portant elles i realment aquesta branca, aquesta part de les nostres activitats estan cobertes i estem satisfets que s'han iniciat. L'altra era de que nosaltres volíem tractar els alumni com el que són, és a dir, hi ha els juniors que estan sortint i que esperen els juniors feina. La borsa de treball, a l'entrada dintre l'associació, demanar subvencions, presentar-los a candidatures, la borsa de treball està funcionant i en aquest moment ells no esperen més que això, però nosaltres volem alguna cosa més i és anar als sèniors i mirar a veure quines expectatives poden tenir i que els hi pot representar l'associació i per això les activitats són diferents. És evident, com deia l'Enric, que a un júnior que acaba la carrera que vol una cosa sola. Un cop en trobi feina, un cop entri al món professional, tots sabem els que estem aquí que és quan comencem a aprendre de veritat.
I tot el que aprenem a partir de que comencem a treballar té poc a veure moltes vegades amb el que ens han ensenyat aquí, que és la targeta de visita per començar a treballar. Però a partir d'aquell moment precisament és quan comencen les necessitats del coneixement, de la interrelació, la connexió, comences a entendre el networking, etc. Mentre estàs aquí a la SAI, el networking és que te'l posen cada dia sobre la taula. El tens ja aquí. Necessites qualsevol cosa i està a l'abast. Quan surts, llavors és quan et vas trobant cada vegada més allà, perquè et vas especialitzant tant que quan necessites alguna mica diferent d'allò que t'estàs movent tu, dius, on vaig, què faig? Fins a l'extrem de que tots ens hem trobat, de que quan necessitàvem gent, no ens recordaven ni de venir a la SAI a buscar, a demanar, a veure si necessitàvem un enginyer, i a més de l'especialitat nostra. I això ens ha passat a tots. Jo ara, quan estic parlant amb els meus amics i tal, estic trobant, fins i tot que ja comencen a dir, escolta, necessito gent. Puc anar a la borsa d'alumni de la SAI? Clar. Però és que això m'ha passat fins amb el meu nebot que va estudiar aquí, està contratant enginyers, i no se'n recordava de la SAI. El meu nebot té 33 anys, eh? Perquè veieu fins a quin punt havia arribat la desconnexió un cop la gent acaba i pst, se n'oblida una mica el de la marca d'abans, quin fet diferencial és que s'acabava, o sigui, un acaba els estudis i semblava que aquí s'havia acabat la connexió amb la SAI. Nosaltres el que volem és, en totes aquestes activitats, que tinguem present que aquí hi ha una associació, hi haurà una organització i una estructura que ens permetran tenir moltes coses a l'abast. No serà la solució de tot, però sí que tenen coses a l'abast. I que aquestes solucions seran per diferents etapes de la nostra vida professional i per diferents branques de cada una de les tres que té la casa. Per això les nostres activitats són molt diverses, sembla, i és veritat, que volem fer moltes coses, però la il·lusió no ens la treu ningú i no ens posem màxims, però tampoc ens volem posar mínims perquè volem arribar fins allà on arribem tocant de peus a terra. A mi m'agradaria també respondre i dir-te que tens tota la raó, que el problema cultural hi és i que possiblement aquest, m'atreviria a dir, que és un dels problemes que ha fet que estiguem en aquest país amb la crisi com estem i amb les tasses d'atur i, en fi, hem tingut una economia molt planera en el sentit que estava basada en tres pilars bàsics, no? Automoció i tota la seva indústria auxiliar, construcció i la seva indústria auxiliar i el turisme. I tenim dos d'aquests pilars que pràcticament un ha desaparegut, que és construcció, i automoció, el que li queda en els propers anys és cada vegada anar perdent contingut. Vol dir que l'esforç que té que fer la nostra economia per tornar a recuperar aquests forats del PIB és extraordinària. Per una altra banda, nosaltres tenim o hem traduït que aquesta crisi per nosaltres és una oportunitat, perquè si bé hi ha un problema, una barrera cultural, ara estem en un moment en què tothom li està veient les orelles al llop d'una manera o d'una altra. A tots ens ha baixat la cartera de comandes, tots hem tingut algun impagat, hòstia, tots estem veient que ja portem 4 anys aguantant com jabatos, però que ens estan dient que encara ens queden uns quants anys per davant. Aguantarem, no aguantarem? Vol dir que jo crec que ara cada vegada més ens trobem amb persones que estan molt més obertes i amb les antenes més allargades per veure què poden fer i si ho estan fent bé o no, o poden fer-ho millor, i com deia abans, han d'innovar, han d'invertir, però millor si diversifiquen el risc d'aquella inversió i pensen ja en compartir doncs aquests projectes, no? Vull dir que sí que és veritat que ho tenim difícil, ho sabem, però també la crisi és una oportunitat perquè cali aquest missatge, perquè aquest missatge sigui entès també com una oportunitat a associats potencials, no? Sí, endavant. Sí, vale. Bueno, jo sóc el Víctor, com us va dir una mica els arquitectes, no?, que estem intentant ajudar l'associació, iniciatives, una sèrie de coses. Hi ha un tema que heu comentat que potser no estic del tot d'acord, que és una mica... Sí, que és... Heu comentat una mica que la marca de la Salle és la part tecnològica, no? Clar, jo crec que la part d'arquitectura no ens sentim realment identificats amb això, no? Poder el pla d'estudis no està lligat amb la marca que volem, o poder hem de buscar una altra marca. Però el tema és que, clar, amb aquesta marca
clar, nosaltres sortim de la carrera, te la creus? No, jo no me la crec com a arquitecte, no? I una mica potser hauríem de reflexionar quina és la marca dels arquitectes i quina, o si és la mateixa, o lligar una mica el pla d'estudis amb la marca. Bueno, jo en esto discrepo. Sí, jo també. Una de les coses que sempre se ha dicho de arquitectura a La Salle era que hacía que los arquitectos fueran más técnicos y que los arquitectos técnicos entendieran mejor a los arquitectos. Con lo cual, esa base, igual no tan tecnológica, pero sí técnica, está ahí. Bueno, en esto estoy de acuerdo, pero... Sobretot la base integradora, ¿no? Esa es la verdadera... Yo cuento una mica desde el punto de vista de ingeniería, ¿no? Sí que podem dir que els arquitectes surten amb una formació... El que passa que jo crec que el que hem de veure és... Nosaltres vam tenir la sort, o hem tingut la sort, d'estudiar aquí i estar treballant mà a mà arquitectes i arquitectes tècnics, que és una cosa que sembla mentida, però no ho havíem fet mai i ha anat molt bé perquè els arquitectes tècnics entenem els arquitectes i els arquitectes els tècnics, no? Llavors, el Xavier ha dit molt de rato... Se'ns ha marginat, enginyeria ha marginat una mica arquitectura, i arquitectura s'ha deixat marginar, o sigui, hem viscut molts anys, vale, som uns rarets, som uns artistes, no sé què. Ja és igual que és primer d'obra, però vull dir, és el que hi ha, no? El fet és que el mateix que hem aconseguit a dintre arquitectura, ara tenim l'oportunitat d'aconseguir-ho dintre de La Salle. Llavors, si la vessant tecnològica ens l'han de portar els enginyers, perfecte, nosaltres els hi aportarem la vessant artística, si vols. Chapó, però la marca que ha demanat el Gerai ha de ser la marca Salle, o sigui que La Salle s'acabi entenent com tant enginyers com arquitectes, vale. I que un arquitecte de La Salle tingui prou nom com està passant. Jo me'n vaig a l'UPC i tothom té ben considerat l'arquitecte de La Salle, o sigui... Sí, això estic d'acord, però tu, bueno, poder hi ha diferents opinions, però... Jo crec que és una qüestió històrica i jo crec que aquest problema el tenim més intern que cara fora. Bueno. Jo crec que quan parlo amb la gent, nosaltres quan vam entrar a la Glòria i la Teresa teníem la idea que es té a fora generalitzada que l'arquitecte de La Salle està ben considerat. Quan van entrar elles i van parlar el que passa amb dents, ens van fer creus, com pot ser, i els que som arquitectes i a més màsters, tenim el MBA i tot això, posaves el signe de La Salle, com poden parlar així de La Salle? Està passant realment això? Doncs sí, la desgràcia està passant. I això es fa, i espero que sigui aquesta junta la que obri els ulls internament a canviar el que es tingui a canviar a nivell intern. Però jo crec que a nivell extern, l'arquitecte de La Salle, i no sóc arquitecte ni res, però el que puc veure i escoltar és que està ben considerat. Puc donar un altre exemple. Aquest senyor ha dit que era la primera generació del màster, de l'MBA, que es deia abans, amb el senyor Castellà. Jo vaig ser de la segona. Jo puc explicar històries de llavors que et faries creus. Et faries creus de lo malament que es feia i de lo malament que estava considerada. És a dir, jo quan dic l'MBA no dic de quin any soc de La Salle, per si acas. I t'ho puc assegurar que els que van estudiar amb mi abans que aquest senyor, després jo, i jo et diria que 2 anys més tard, aquestes generacions ni les anomen de quina promoció som, per si acas. I això perquè veia, per lo mateix que estàs dient, tu, hòstia, és que així només es consideren els enginyers. Nosaltres, quan vam fer el màster, hòstia, dèiem, és que no ens fan ni punyetero cas de res, absolutament de res. Mira on està ara, el ves. O sigui, dona una mica de temps. Jo crec que la cultura de La Salle ve bàsicament basada en un historial d'enginyeria molt tecnològic, que jo crec que la tecnologia és el que marca el caràcter diferencial d'aquesta escola, ja sigui tant d'arquitectura, del BS, perquè també podem parlar de tecnologia al BS, depèn de com tu entenguis la tecnologia, jo l'entenc de moltes formes, i jo crec que això és el caràcter diferencial. Però t'has de donar temps, jo crec que és un problema més intern que extern. Aquest és el meu punt de vista. I jo acabaria dient-te que el proper dia 2 de desembre, si no m'equivoco, tenim una reunió amb l'IMAT. L'IMAT és el Centre Tecnològic de la Construcció. I l'IMAT ha valorat molt positivament una aliança amb La Salle Alumni per aquesta vessant doble d'arquitectura i d'enginyeria. Vull dir-te que tenim molt més a guanyar que no passa a perdre. A perdre no tenim res. En tot cas, ja ho tenim tot perdut i l'únic que ens queda és tirar amunt. Sobretot a vosaltres, arquitectes, que amb la crisi que hi ha i amb l'aturada de construcció que hi ha, és que us heu de reinventar.
i us ajudarem, i us ajudarem a buscar noves oportunitats via IMAT, via l'altre acord que tenim, el MATER, no? El MATER FAT, i via qualsevol altre possible acord potencial que puguem arribar amb empreses que tinguin que veure, doncs, amb nous desenvolupaments de la construcció, nous materials, integracions amb energies renovables dintre d'arquitectura, és a dir, tot això que un sol arquitecte no pugui fer, però és que un enginyer sense un arquitecte tampoc ho pugui fer. Havia allà darrere al fons, havia alguna pregunta? Pues allà bones, senyor president. Doncs moltes gràcies per venir, esperem la vostra col·laboració, espero que us hagi engrescat el projecte i per part nostra que sapigueu que tenim molta il·lusió que això es pugui portar a terme i evidentment vosaltres formeu una gran part molt important de que això sigui un èxit. Moltes gràcies per venir.